arrenca la tercera jornada de la fase regular de la Copa Diputació de València Caixa Popular d'Escala i Corda Professional. S'enfronten l'Ajuntament local, l'Ajuntament de Murla, amb Genovés segon i Nacho, contra l'Ajuntament de Pedreguer, Mas i Mas, en este cas en la formació que té Ginera al rest i Santi com a mitger. Dos equips que estan molt necessitats de punts. L'equip de Genovés encara no ha puntuat i l'equip de Pedreguer porta només un punt. No obstant això, encara mantenen intactes les seues possibilitats de passar a semifinals. Alfred Hernando Freddy, benvingut. Hola, bon dia. Com deia, dos equips que necessiten puntuar sí o sí. La jornada, la fase regular té 6 jornades, estem en la tercera, tenen opcions, però òbviament el que perd avui ja quedaria molt allunyat d'aquesta possibilitat de passar a semifinals. Sí, és una partida, Joan, molt, se la juguen totalment. Estem parlant de dos restos que coneixen molt bé este trinquet, per un costat Xiner, que és d'esta població, el domina perfectament, i per un altre Genovés, segon que juga, defensa els colors de Murla i, a més, domina perfectament el trinquet. Una partida molt crucial. Moment ara de saludar el nostre company Marc Durà, que està a peu de canxa. Marc, benvingut. Hola, Joan, hola, Freddy, molt bon dia. Parlem una mica del context del grup en el que estan emmarcats aquests dos equips. Doncs aquesta és l'última partida de la jornada 3 del grup B, una jornada que va arrencar el passat dissabte 25 de setembre amb els enfrontaments del grup A. Recordem que després d'aquesta partida que es va jugar a continuació, tots els integrants del grup B tindran una partida menys que el grup A i la classificació queda de la següent manera. En primera posició, Puigol segon i Carlos amb 6 punts, seguits de Pere Roc segon i Fèlix amb un punt menys. En tercera posició estan Giner i Santi amb un punt i en l'última posició estan el Genovés segon i Nacho, que dependran d'avui si volen seguir amb opcions a la Copa. Recordem que l'equip que guanya s'emporta 2 punts, el que arriba a 50 se n'emporta un sense restar al guanyador, per tant, molt important disputar la partida fins al final, cada punt pot ser determinant per al final d'esta fase regular estar entre els dos equips que han sumat més punts i que, per tant, passarien a les semifinals com a primer i segon del grup B. El trinquet d'avui, Freddy, és un trinquet, podríem dir, de característiques especials, és prou menut, un trinquet que coneixen bé els jugadors, però que no és habitual tampoc en les partides del dia a dia, i on, per exemple, a Genovés se li dona molt bé, precisament per això, perquè és de distància curta. És de distància curta, és ample, Joan, i ràpid. Té unes característiques especials, a Genovés se li va molt bé, és un trinquet que juga moltes partides, però no n'hi ha que oblidar que Xinere és així. Vull dir que anem a veure, jo crec que n'hi ha una lluita molt potent en una partida crucial. Giner, de Pedreguer, molt a prop d'ací de la Marina Alta. Com creus en aquest aspecte que poden confrontar-se els dos restos, tant Genovés segon com Giner? Bueno, ahí Genovés és la tècnica, Genovés és el saber jugar, és la veterania en un moment de forma molt bo per a ell, i Giner pues, és l'explosivitat, és el jugador jove que està molt bé, està en un gran moment de xoc i que, bueno, que va amunt, no? Jo crec que veterania, joventut i després dos mitgers, Genovés està avui en dia en Nacho. Nacho podria ser avui en dia el millor mitger que n'hi ha en la nòmina professional, encara que ja parlarem, perquè va tenir una lesió i avui serà el primer dia que ells. I, bueno, i per l'altre costat, també, d'alguna manera, Santi també és un gran mitger. Podem veure una gran partida i una molt bona confrontació. De seguida parlarem de Nacho, que en la primera partida d'esta lliga es va fer una lesió al final de l'enfrontament en un dels dits, una pilotada, una fissura lleu, podríem dir, però que li ha impedit participar en la segona jornada. Torna ja en esta tercera plenament recuperar, però important també saber perquè sempre queda psicològicament aquesta por, no?, de poder tornar a fer-te mal. Sí, bueno, i a més estar ahí dalt, bueno, tens que estar molt a punt i, bueno, haver perdut alguns entrenaments, algunes partides, bueno, anem a veure de què és capaç, no? És un gran jugador, és un jugador que està en el seu moment i jo crec que sí, ràpidament se posarà al 100%, però tindrem que veure. Bon moment ara, perquè ens aproximem a les fitxes dels pilotaris per a conèixer millor els 4 protagonistes de la partida d'avui. Genovés, el pilotari veterà que té 2 copes en el seu compte personal. Companys, no tenim ara monitor. Nacho de Beniparrell, campió de la Copa l'any 2013, 2 lligues.
Giner, el jugador d'ací del poble, de Murla, subcampió de la Lliga l'any 2021, abans he dit que era de Pedreguer, no, és d'ací del poble, i Santi de Finestrat, també molt a prop d'ací en la Marina Baixa, Santi Ortuño, subcampió d'esta Copa l'any 2008. Per tant, encara no l'ha guanyat tampoc Marc, sí que ho han fet Genovés segon i Nacho. La partida, ja sabem, va a 60 en el marcador de jocs. Comencem de 15. I, Marc, quin serà el material que tindrem en la partida? Tindrem un total de 7 pilotes, una nova i 6 seminoves, totes de Carcaixent. I aprofite també, companys, per a dir-vos que estic amb Nacho per a parlar de la seva lesió. Com estàs de la lesió que vas sofrir en la primera jornada? Bé, doncs encara un poc ressentit, no? Perquè el dolor totalment costa d'anar-se'n, però bueno, és un dolor que és un dolor suficient per a poder jugar i intentar que, bueno, que la pilota pega sempre dins la mà i que no colpeixi el dit. En un esport tan important com és la pilota, que en el que utilitzes la mà, com ha sigut aquest procés de recuperació? Perquè la ferramenta més important que tens és la mà i és la que tens sofrida. Pues sobretot molt de gel, no? De descans, perquè al final és una fissura i és tema d'eròs i n'hi ha que donar-li aquest temps de recuperació, no? I bueno, un poc d'inflamatori, tractar-lo amb alguna màquina per a que solde un poc més ràpid i poc més, no? El més important sobretot era descansar per a que soldara mínimament i poder arribar a jugar. Estem davant d'una partida molt important, vital per a vosaltres, depèn de les vostres opcions a la Copa. Com afronteu aquesta partida? Doncs sí, aquesta partida és molt important perquè, bueno, ja portem dues derrotes i n'hi ha equips que van sumant punts i van anant al capdavant, no, de la classificació. Aleshores, tant de bo que poguerem obtindre avui els dos punts per a no quedar-se endarrerits, no, en la classificació, si no ja quedaria a la meitat de la lligueta i es complicaria molt la cosa. Moltíssimes gràcies, deixa preparar-te, que t'he tret ràpidament dels vestuaris i moltíssima sort. Moltes gràcies a vosaltres. Gràcies, Marc. De primera mà, les explicacions de Nacho, que comentava Freddy, que té un mínim dolor, però que ja és suportable i que una vegada estàs en joc, imagina, pues, que el centres en el que fas, perquè no pots estar pensant, no?, en si el fas mal o no. 46,5 metres de llarg per 10 metres d'ample, ja ho dèiem, 46,5, per posar la referència del trinquet de Pelayo, Freddy, 58,5 de Pelayo, és a dir, sí, més de 10 metres més. Un trinquet és que sol dir jugador i hi haurà que buscar el 15. Sí, és un trinquet ràpid, és un trinquet jugador perquè no és massa llarg, però sí que és ample, eh? És un trinquet dels amples, en 10 metres, és un trinquet que, bueno, que pots jugar-la de costat a costat i manejar-se jugadors, no? Sí, sí, col·locar bé la pilota és importantíssim, per això el que parlàvem, si una vegada és un trinquet que sol ratllar a molt gran altura i, bueno, completament, jo crec que els quatre jugadors així, bueno, poden realitzar una bona partida sobre el que és el paper, sobre el que és l'expectativa. Partida del grup B d'esta Copa Diputació d'Escala i Corda Professional Caixa Popular, que enfronta els equips de Giner i Santi, que tenen un punt contra Genovés segon i Nacho, que no en tenen cap, encara no han sumat. Per tant, es juguen bona part de les seues possibilitats d'arribar a semifinals, on passen els dos millors de cada grup. Encapçalen este grup B, Pujol segon i Carlos, 3 partides, 3 victòries, E segons, Pere Roc segon i Fèlix, amb 3 partides, 2 victòries, 6 punts per als primers, 5 per als segons, 1 per a Giner. Tornem de seguida amb la partida. El saludem de nou des del trinquet municipal, el Nel de Murla. Benvinguts a la pilota valenciana a través de Punt Mèdia, avui amb la partida que tanca la tercera jornada de la lligueta regular de la Copa Diputació de València Caixa Popular, que enfronta l'equip d'este jugador, Genovés segon, amb Nacho davant, que representa l'Ajuntament local, l'Ajuntament de Murla, contra l'Ajuntament de Pedreguer, Mas i Mas, on juga
Santi, a qui veuen en imatge, en la zona de mitger, i darrere està el pilotari d'ací del poble, Giner, en la qual cosa molts al·licients per a aquesta partida, en la que els dos equips es juguen moltíssim, perquè l'equip Pedreguer Mas i Mas, l'equip de Giner, té un punt, dos partides, dos derrotes, però en la que va perdre una d'elles va arribar a 50, mentre que l'equip de Genovés i Nacho està en 0 punts perquè ha perdut les dues partides que ha disputat. S'incorpora també Nacho de nou a la competició. Recordem, en la primera partida, al final de la mateixa, es va lesionar per una pilotada al dit que li va obrir una xicoteta fissura, de la qual està recuperat, això sí, com ens ha dit abans de la publicitat, no té encara certa molèstia, però que no li ha d'impedir jugar amb normalitat. Alfred Hernando Freddy, benvingut de nou. Així estem. Com dèiem, partida transcendental per als interessos de les dues parelles, perquè perdre, encara que queden tres jornades per davant, i matemàticament hi haurien opcions, sí que complicaria molt la cosa per a un dels dos equips. Sí, sí, la veritat que ho tenen claríssim, els dos. Arribar a la meitat de la competició seria molt, molt complicat, sense haver puntuat, amb la qual van així de per totes. Ahí està el pare de Giner. Sí, que Jan... que ha sigut, la Generalitat Valenciana li ha donat una distinció per la seva trajectòria ahir en el Palau de la Generalitat. Jan, era un gran vot, no? Així se juga molt a modalitat de palma. I llargues, sí. I llargues. I ell era un dels vots referent. I el fill, que també va començar jugant, no? Com tants i tants jugadors, com Santi també, que han jugat a llargues. I després ja han passat al trinquet. Sí, ell també. El món professional. Ell també, sí, comença al trinquet, també en llargues, i, bueno, finalment, pues, ell com a referent va ser un dels saques més potents en la selecció de pilota al llarg de molts anys. No? Giner saludant a sa mare, òbviament, com deien, el pilotari d'ací del poble, d'eixa generació sub-23, a la que està Lluís de la Vega i José Salvador, no?, que podem anomenar generació de sub-23, que està donant moltes alegries ja a la pilota valenciana. El nostre company, Marc Durà, que està a peu de canxa, just al costat de la corda. Marc, benvingut. Hola, Joan, hola, Fedi. Comença ja a haver ambient ací al trinquet de Murla. Sí, pareixia que el trinquet no anava a plenar-se, però a poc estem veient com l'afició de Murla està desplaçant-se cap al trinquet per a viure una de les partides vitals per a poder passar a la següent fase. Estarem pendents de seguida de la reballada per a veure quin equip tria part de la canxa o bé feridor. Els feridors de la partida d'avui són Barraca, el veterà Barraca i el jove Adrià. Ja els encarregats de posar la pilota en marxa des de baix de la corda. Així el trinquet en el de Murla. Un trinquet, com comentàvem abans, molt curt, 46,5 metres de llarg per 10 d'ample. Per a que es facin una idea, Pelayo, per exemple, en té 58,5 de llarg i una mesura més o menys estàndard està al voltant dels 55-56, per tant, és un trinquet curt que influeix de manera clara en la manera de jugar i que a Genovés, un pilotari veterà ja, que té moltíssimes mans però que té menys pegada, també li ve molt bé. Sí, però bueno, n'hi ha que arriesgar, és un trinquet que n'hi ha que buscar en principi molt la corda, desplaçar-la de costat a costat. Són jugades molt tècniques que per això has de tindre molta solera, encara que la velocitat sempre és important també. Però així en aquest trinquet el risc de buscar la corda, de buscar els racons, és important i ahir Genovés pot marcar també en part la diferència. Anem a veure com va anar desenvolupant-se la partida pas a pas. I anem a veure també la primera de les fites importants de la partida, que és la reballada. Mentre Nacho continua fent exercicis d'escalfament, està preparat Juan Cabanes, un dels jutges de la partida, un dels homes bons, juntament amb Pedro López. Ahí està Juan, excampió individual de raspall per dos vegades, per a fer la reballada Marc. Roig, per tant, Genovés serà qui trie. Company. Juan, què és el gran èxit? Ha guanyat Genovés segon, que ha triat el dau, i Giner, que tria feridor, que és Barraca.
Així, per tant, Genovés passa al Dau, Barraca ferirà per a Giner, Adrià ho farà per la parella de Roig, i en l'escala Freddy estan tirant rojos, qui vol blaus, per tant, d'entrada consideren que la parella roja és favorita. Sí, bueno, és el que comentàvem, no? Nacho, el xoc de nivell que pot donar encara no està clar, s'espera que no estigui al 100%, i això pues, fa que, bueno, que parlant d'un jugador com Nacho, que marca la diferència si no està al 100%, la partida en principi pot eixir blava, però bueno, a veure què és el que passa. La partida 60, Nacho ja buscant la seva posició en la part de la canxa, encara no ha passat Giner a l'altre costat. Ahí està el pilotari de Beniparrell, que fins la lesió, Freddy, venia en un estat de forma molt alt. Pot ser el més determinant en la seva posició, encara sí. Que en aquests moments tenim també en l'altre grup a Pere, que juntament amb Marc estan imbatuts, són els únics imbatuts en este campionat, amb 4 victòries en 4 partides, i també està a un gran nivell de forma. Sí, sí, la veritat que, bueno, hi ha molt d'un nivell molt alt en guany. Però, bueno, aquest trinquet, com comentem, és un trinquet especial, un trinquet algo diferent. I, bueno, jo crec que serà molt, molt important la confiança que puguin tindre els jugadors, com se desenvolupa al principi de la partida. I, bueno, jo crec que podem veure una bona partida, una partida que és un trinquet ràpid, un trinquet que se la tenen que jugar. I saben que poden comentar amb nosaltres la partida a través de Twitter, amb el coixinet pilota a punt, etiqueta pilota a punt, per a enviar-nos els seus comentaris, preguntes, imatges, des d'on estiguin veient la partida, o bé a través de la televisió o de qualsevol dispositiu al web o l'aplicació de Punt Mèdia, i nosaltres, en la mesura allò possible, tractarem d'anar comentant-les, com per exemple ja ha fet Tuit Terrorist, que ha fet una enquesta amb qui anem, amb rojos o blaus. Com dèiem, en l'escala està encantant en principi rojos, per tant, a priori, pensant que són un poc favorits, veurem de seguida com evoluciona el joc, perquè això també instantàniament canvia el sentit de les travesses a un costat o a l'altre. De Santi, jugador també veterà, 35 anys per a ell. El més jove de la partida és Giner, com deien, d'aquesta generació del 98, que ha donat aquests tres grans restos que estan ja en primeríssima línia, com són Lluís de la Vega, el més destacat, ja ha guanyat 2 lligues, 2 vegades subcampió individual. José Salvador, que s'ha quedat els últims 3 anys, si no recordo mal, en semifinals de l'individual, i Giner, que venen marcant la batuta de ser jugadors ja importants i que han de determinar en positiu el futur del nostre esport en aquesta modalitat. Sí, Giner és un jugador en moltíssima pilotada, que, bueno, que ha aconseguit consolidar el seu xoc en tindre poques errades, en marcar molta velocitat, en no errar pilota, i tot això ha fet que ràpidament poguera col·locar-se entre els millors jugadors de la nòmina professional. Ahí està Barraca, que serà l'encarregat de ferir en este primer joc. Estàvem comentant les edats. Nacho té 31 i Genovés segon, el més veterà de tots, 39 anys. Ahí està el pilotari del poble del Genovés fent els últims exercicis d'escalfament abans de que arranque esta partida. Pedro López anunciant que va de bo. Una pilota nova, 6 seminoves. La pilota nova, ja saben, que la pot traure l'equip que estiga al Dau quan ho considere oportú. Normalment sempre es busca un punt d'inflexió per a canviar alguna cosa que estiga passant en la partida. Marcador a 0. Va ser important, Joan, el que, bueno, que puga fer botar la pilota d'eixida, Genovés, en el primer
en el primer xoc, això dona sempre molta confiança, no? I bueno, és importantíssim. Com vens, és un Riquet no massa gran, però sí que és ample, no? La pilota se pot girar. Principis de partida important, també veure Nacho com està en l'estat de forma. Parlant de Genovés amb Nacho, un Genovés que ha jugat ja moltes vegades per a l'Ajuntament de Murla, no? És com el seu jugador referència a l'hora de fer la formació d'equips en la Lliga i sí. És com si jugara pràcticament en casa, Freddy. Sí, sí, bueno, Genovés és un Trinquet que, bueno, Xiner, com aquell que diu, porta dos dies en l'elit del món professional i tots els anys darrere, quan havia que representar a Murla, era Genovés segon el que representava. Això és molt significatiu. En este cas, Xiner representa un poble de molt a prop, dos pobles de la Marina Alta, Freddy. La Marina Alta està donant una quantitat de jugadors impressionant en el món de l'escala corda. I així tenim a Xiner, que representa a Pedreguer. Santi és de la Marina Baixa, que tenim a Tomàs, que és de Xaló, també de la Marina Alta, Marc, que comentàvem, Pere, perdó, que comentàvem abans, de Pedreguer, i molts jugadors de la nòmina professional. Sí, Félix, que és de Dènia. I viu en Orba, està casat i viu a Orba. Pere Roc, Benidorm, Marina Baixa, és a dir, sí. Els dos marines sí, estan nodrint, no?, de molts jugadors professionals. Quan comença la partida? La primera ferida és falta. Recorden, poden fer mitja en cada joc els feridors, la segona 15 pel rival. I eixa trenca, ha reaccionat bé Genovés. La pilotada fortíssima. Que ràpid ha estat ahir José Cabanes per arribar pràcticament fins a la corta. Entra Nacho defensant posició del seu company, que bé s'ha girat Giner. Estava acabat de posicionar, falcat al terra Genovés, però ha pogut treure aquest col de Manró tan característic de la seva manera de jugar, que bé ha botat ara Nacho per a evitar aquesta pilota que anava creixent. La vol baixar i ho fa. Que bé la tanca, Genovés, que bé. Genovés, quin colp. Que bé, ja abans ja la juga per davant i és capaç de fer piso paret, tancar-la molt. I ara, que bé l'ha jugat. És el que comentàvem, no? Nunca, és un Trinquet que no cal una pilotada potentíssima per a creuar-lo de part a part per les seues dimensions, però n'hi ha que jugar-la bé. I ara José Genovés ho ha fet perfecte. I esta falta. Que ja compta. Així que primera falta de Barraca, que encara no té el punt. Primera falta que compta. 15. Ui. I està molt ajustada, sí, com hem vist ahir, la ratlla. Si li peguen la ratlla, Roïn. Eixa pilota sí. És 15 per als blaus. 15 i 30, buscant ahir la llotgeta de les pilotes o la llotgeta inferior. Ahir va com... Ahí la xuxa no és molt bé, però que bé l'espera Santi, I com que capaç de... La posa dins. Sí, estava molt bé, Santi. Una llotja que no és massa gran. La trobada molt bé Santi Ortuño. Sí, va, la falta, falta. Una altra sí. Falta, la segona. Sí, és una escala ampla, Té que fer-la baixar molt pronte, perquè també... Bueno, el ser més curt, és més curt d'on ell és la xuga. El rebot, té que fer-la, que obriga més. Ara l'ha feta perfecta. La pilota de Genovés, com ha passat un dip per damunt de la corda, ha botat al terra, Freddy, com estaves tu dient al principi, sí. I joc. Sí, sí, és que acabem de veure, sembla des d'esta posició que era hasta inclús falta, Sí. Potser la xuga a la corda, la corre la mà i mateixa quan la xuga alça el coll, com diguem, vaig a donar-li un poquet. I, bueno, el que comentava, importantíssim començar en confiança sempre, 20 per 15, un joc relativament senzill, tenint en compte també que han tingut dos faltes al seu favor, l'equip roig. Ahí està Adrià, que ferirà per a Genovés segon i Nacho. I contínuament parlant els dos pilotaris. I estan donant ja a Freddy de 5. Ja comentaven que d'inici estaven en la càtedra, opinaven que els rojos eren un poc favorits en fer este primer joc tan senzill.
ja donen de... de 5. I hi veiem família de Miramar de Pilotaris, que han vingut també fins a Murla. I ara sí que Giner va intentar fer este xoc per aportar i estar en partida. Estan mirant la pilota, veig com Santi ha tastat la pilota, li la tira a la Genovese, segon que anirà tastant-la. Cada pilota és diferent d'una altra, encara que sigui feta per el mateix fabricant, per el mateix artesà. Primer canvi de pilota, és una seminova, però solen tindre pocs jocs i varia prou la rapidesa d'una o altra. I més este trinquet, que n'hi ha que jugar-la sempre, moltes vegades, quan la pilota encara està pujant, per les seues dimensions, en què la pilota està agafant força. El piso és molt ràpid, també. Bueno, n'hi ha que conèixer molt bé la pilota. Ai, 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 també. Reprèn el joc. Ai, ai, la primera falta, també. Tindran que és un... Tindran de veure que li ha passat el mateix que a Barraca. La pilota ha d'arribar més morta. N'hi ha menys espai, des de la pedra del feridor fins al dau. Té que fer-la més espaiet. Ara sí que està bé. El rebot de Genovers. Ahí ve aquesta pilota que ja anava creixent. Santi ha pogut encara jugar bé a l'aire. Ara de Palma la posa damunt de l'escala. Esperant-la fins a l'últim moment, Genovers. Genoll a terra per a tornar-la. La vol llevar a Nacho, però no pot. Giner, eixa pilota, com ha volat. Per a posar-se a la llotgeta. Amb quina altura, Freddy? Sí, ha corregut tota la mà, però li ha donat el punt exacte, no? El que és una llotgeta que, bueno, que... Aquesta pilota està parada. Entre la corda i el 6 està parada automàticament. A partir d'ahir és el jutge el que decideix si ho està o no. Primera caiguda d'escala per a Genovese, segon. La pica muralla careta. La gira perfectament Giner, la demana el de Murla. La pilota que va al rebot. Ja està situat baix d'ella, passes curtes per a Giner. Que bé, també Nacho fàcil ho ha fet, eh? Una pilota molt ben jugada per part de Giner. Se la deixa al rebot Genovese, li ve cap al cos. L'esquerra per dalt de Nacho. Rebot. Primer intercanvi llarg de la partida. Ahí està el manró de Genovese, pilota defensiva damunt de l'escala. Com si fes el dau, però des de l'1. Ara li s'ha obert una miqueta massa la mà, tot i això anava molt dirigida cap a la zona de la careta. Se la torna a trobar, eh? Molt bé. Buscava Nacho de Palma, la llotgeta no l'ha trobada per ben poc. Carrega Santi, pilota centrada, el rebot que hi ha en prou bona disposició. Torna a carregar Santi per davant, Genovese que l'alça. I una més, i ahí està passant la Genovese. Insisteix Santi, que ve Genovese defensant-se. Arriba la càrrega ara de Giner, la volea a l'aire de Nacho. Quin 15, ara la de Palma també. Manera de jugar a pilota, directa a la llotgeta. Gran 15, Freddy. Que barbaritat de 15, només començar la partida, eh? Que 15, vamos, quina velocitat. És un xoc superràpid per part de tots, eh? Que bé a Santi, com la vista de principi, i a Nacho també. Igual que els dos restos, no? Una partida que ha començat molt elèctrica, eh? És un triquet curt i la pilota encara no l'ha jugat, la té damunt. Ja ho han vist, 36 colps i 1 minut i 44 segons. El 15 més llarg de la partida, 30 net per a l'equip roig. Només un 15 ha fet l'equip blau en el primer joc. De moment no s'ha estrenat encara en este. Amb l'esquerra, als peus de Nacho. Entre mà i paret, Santi. Li entra a l'aire, Genovese.
Es desplaça rapidíssim Santi, la vol amagar, s'ha quedat una mica curt. De seguida busca Nacho, està amb molta confiança per a buscar aquest llotget. Ara se n'ha passat de força, pilota el tamborí. Ha de jugar a l'esquerra a l'aire, ha tocat abans. El rebot ahir de Santi. Santi, que recordem, va ser subcampió individual l'any 2012. Així que també sap jugar en aquesta posició del rebot quan toca. Oh. La baixa... Quina manera de, sí? de tornar pilotes ara a l'equip roig. Mare es queda meva. Sense espai, Genovés, arrima el cos, clars, al final sí, se la juga. Provoca l'errada de Santi. Que barbaritat de jugar, Joan, eh? De principi de partida, que 2-15 s'acabem de veure. Estan els quatre jugadors, bueno, a gran nivell, els quatre, eh? Està Santi jugant molt bé, canviant posicions, inclús dominant el 15, igual que abans, però la defensa de Rogers ha estat impressionant i el remat ara... Santi, que comet una errada no forçada, però perquè busca tancar el 15. Perquè busca més i més i més apretar, perquè bueno, Nacho està passant-li tot i Xenovés també, no? I això se li ha anat un peliu per baix, però molt poquet, Santi pujava com una exhalació damunt de l'escala, però la pilota l'ha superat. Juga Giner, Balne per a... Quina esquerra, altra vegada, traient-la de la muralla, Nacho. I esta esquerra baix de la careta. Que barbaritat, Genovés, que barbaritat. Com l'ha enganxada, Genovés, segon. Que barbaritat. De moment gaudint de Rojos, Freddy, del joc. Sí, se li tanca totalment la pilota... Li tiren un poquet, jo crec que massa ràpid, perquè ara estancant-se i veig gent com la gira. Que barbaritat. S'encara ahir, eh? M'hi aconsellant-se Giner per fer-se mal, eh? Giner, perquè s'ha picat una trompada cara a la careta de primer escaló. Vamos, brutal. Quina esquerra, segur com fora un... L'ha enganxat una mica, l'ha enganxat el moviment de Canell. Sí, sí, però veus com s'encara ahir, com li dona la munyent i la corre la mà i busca aquesta posició, eh? En la presa que ens oferien els companys, més la cara de Genovés, volem dir, sí, l'avui tirar ahir, i m'ha deixat ahir, 25 per 15, veurem com reacciona l'equip de l'Ajuntament Pedreguer, Mas i Mas, l'equip de blau, davant d'aquest inici aclaparador de l'equip roig. Bueno, és que l'equip blau, Giner i Santi, estan jugant a pilota, no és que estan... despistats, no, estan donant un gran nivell també, 15 llargs, però també sol passar, Joan, que quan que els 15 a vegades són llargs, però cauen del mateix bando, no? I en este cas ha sigut en l'equip roig, però bueno, jo crec que n'hi ha partida i n'hi ha molta partida per davant, encara. Barraca preparat per a ferir. En el primer joc ha fet dos faltes, una n'ha fet Adrià després... La bota en la llosa, en aquest cas no, perquè Barraca fa la ferida que fan alguns jugadors així en la Marina, que és directament llançar-la a l'aire, colpejar l'aire. Nacho. Arriba... Santi, que l'havia enganxat a Santi, la seguida perfectament Genovés. Insisteix ara el rebot a colp, es pot descarregar Genovés, de que no s'havia posat bé de cames. Sí, i l'havia guanyat un poquet la pilota i ahir ha fet... Una xicota d'errada. És que ni... Bueno, el xoc és molt ràpid, és rapidíssim en este trinquet i es fa que, bueno, pues que tinguin que reubicar-se en qualsevol pilotada. Donant de 10 el Rojos. I els dos jocs que porten d'avantatge en el marcador. La volea... Queda molta partida, eh? Se pilota que vola molt alta, que el sostre baixa recte. Passa plorant. Torna a carregar Santi. Creiem que sí, en la part de dalt de la llotgeta inferior hi ha un vidre en la qual cosa la pilota fa el joc i ve la jugada. Santi, que com estem dient, Freddy està encès des del principi. No, Santi està perfecte, perfecte. És un Santi soltant la pilota li és molt de la mà, es mereix molt la pressa, amb molta seguretat. El que passa és que, bueno, que ahir tenia també a Nacho i Xenovés que no... que el paren un poquet d'això, però bueno, això està ahí i la partida és llarga, el que estàvem comentant. La falta que no compta. Ah,
Santi. La pilota ara s'ha posat Genovés a l'1 ràpidament, la para Santi. Una autèntica muralla, el de Finestrat. Ara de Palma, l'ha enganxat una mica, però aquesta pilota vola fins a la galeria lateral i després ha entrat per dalt del vidre de la llotja de dalt. Sí, no ha tingut sort, s'ha enganxat ahir. 15 i 30. Tot a punt d'anar-se fora per un lateral, com dius tu. Finalment s'ha anat a la grada de 15 de Rojos. Ahí està. Li ha pegat a la galeria lateral i d'ahir ha sigut impulsada i ha passat per dalt del vidre que cobreix la llotja de dalt i tota la galeria del rest, del dalt, perdó, que és on estem nosaltres. Uf, mare meva. Com ha eixit aquesta pilota? I com l'havia enganxada Genovés, no ha passat. Sí. Val, i 15, però he vist la velocitat prèvia a la que havia de girar. No havia altra manera de jugar-la, L'havia fet Santi perfecta, Però, bueno, per poquet no l'ha pogut passar. I, bueno, val i 15. Val i 15 per estrenar-se en el marcador de jocs. L'Ajuntament de Murla. Ara la falta de Barraca, que compta. És la tercera de la partida. 30 i val. De 15 és important. Nacho, que la baixa. El rebot s'ha girat ahir, Giner. Conforme ha pogut, però passada. L'esquerra defensiva perfecta de Santi. La canviada, però estava molt atent. Santi, ara aquesta pilota així rebotada del vidre de la llotja de dalt. Amb l'esquerra se li escapa a la galeria. L'escala, perdó. I està parada al 7 i mig, primera caiguda d'escala. Perat Giner n'ha tingut una Genovés, que no ha pogut convertir. Perquè no és gens fàcil. No, no n'hi ha molt d'espai. Molt bé. Santi de nou, ahir empomant-la per a jugar de palma a l'esquerra. Genovés canvia cap a la muralla del públic, toca totes les muralles possibles. Molt bé, molt bé. Giner. Estava esperant la Giner i ha fet aquesta lectura per a jugar-la a l'esquerra. Nacho, que la vol baixar. De bragueta, Santi. Ahir a punta de Llotgeta, jugat Genovés de Manró. Giner, la demanava Giner, però està rapidíssim Santi per a jugar. Només bota, ara la volea. Pilota rebota, colp. Es posa d'esquerra Genovés perquè la pilota no ha anat tant com pensava. Quin rebot al Sant Giner. Sí. Val i 30 encara blaus. Que bé, Santi, picant l'ahir sobre muralla careta en l'esquerra de l'Alça Genovés. Altra vegada, Santi. Des de la porta d'accés del trinquet a jugar Genovés. La baixa Santi als peus del Genovés. La torna al Sar. Mira, i aquesta que cau encara. Sí. Reaccionava Giner. Sí. Rapidíssim de reflexos, però no podia, no tenia prou força per alçar-les. No havia mans, s'ha arriesgat Genovés, la tenia pel Sar i se la xuga als peus dels espectadors. Bueno, 15 llarguíssims i de molt de nivell per part dels quatre jugadors. Continua el mateix. Ahí, clar, és que no n'hi ha... És que no és que la tens, que tens que fer... manejar la posició per a pegar-li la pilota i, vamos, en dècimes de segons no n'hi ha temps, 34 cols, 1 minut 52. Dos cols menys que l'anterior més llarg, però en temps ha estat superior, este 15. Del Vale 15 blau hem passat a la 2. Dos pilotes de Val que no aprofita de moment l'equip de l'Ajuntament de Murla. L'Ajuntament de Pereguer. Ahí està Genovés descarregant-se del rebot. Altra vegada la pilota que va al rebot. Ho intenta Santi. Eixa va al vidre, se la lleva de damunt Genovés. I la pilota està passada. Quina capacitat de reacció ha tingut ara Genovés. Segon, la pilota estava damunt d'ell, ara intenta posar-la als peus de Santi. L'esquerra per dalt. L'alça Giner. Quina partida de moment estem veient. Per damunt. I es gira. Final, el 15. Vale, 30 roig. Que barbaritat. La demana de Nacho també. Si només està davant, diu, esta és meua. I que bé, piso paret.
tinguent un Trinquet no massa gran, llevant-li la a Santi i arribant al rebot i baixant molt la pressa. Perill, perill, perquè podia ser passar-se en este 15-3 xos per a roxos d'avantatge. I ja escoltem de fons com torna a cantar de 10 després que hagi recuperat l'avantatge en el joc l'equip de Genovés segon. Val, i 15 anàvem en contra per a ells. I ara tenen pilota per al 30-15. Juga Suau Genovés, tenia davant el seu company. Se la juga Giner, altra vegada muralla careta. Perfectament està la Genovés posat al lloc. La baixada a Nacho. De moment, quina manera de rojos de jugar, Freddy, perquè allò sorprenent és que els blaus estan ratllant a un gran nivell i no han fet encara un joc. Sí, sí, ahí està. 15 llargs estan caigant de l'equip roig, però és el que comentem, els blaus estan jugant. Jo veig un Santi que està molt bé per a jugar, però que ve ara, acabem de veure Nacho, que ve la baixa, que fàcil de dalt cap a baix, i provoca la seua errada. Bueno, tenien val i 15, este xoc. Ha vingut una falta, després un 15 llarguíssim. Però, bueno, són 15 molt disputats, molt llargs, de molt de piloteig, però que acaben caigent fins a aquests moments del bàndol de Genovés i Nacho. I hem vist ahir com Nacho penalitza molt després del col previ de Santi. La pilota s'obre, es queda bo de braç i a partir d'ahir remata el 15. Endavant, Marc. Estem amb Jan Giner, que és el pare de Giner. Molt bon dia. Bon dia. Jan, semblava que aquest xoc anaven a guanyar-lo els blaus, però han cedit els tres primers xocs. Com estàs veient tu la partida? Bueno, pues complicat per als blaus. Pareix que el joc del rest és el més... és un poquet més fàcil de fer, i ells han estat dos voltes al rest i no han pogut fer ningun dels dos. Genovés, este Trinquet sempre rendix, si no més que tots, com els millors. I Nacho, avui en dia, probablement sigui el millor mitger i no ho tenim fàcil, però bueno, la partida és llarga i esperem que combatisquen i a veure si a lo millor podem guanyar. No, segur no és, això és lo bonico. Giner i Santi tenen un punt, no sé si has parlat amb ells, que depenent d'avui també si volen seguir amb opcions amb aquesta copa. Sí, claro, sí. M'ho diu el meu fill, que aquesta partida era molt important per a ells, perquè si no ja es quedaven depenent totalment de d'altres resultats i això. Està clar. Sí, estan molt igualats tots i totes les partides són importants, però en la situació d'ell, doncs més encara. I Jan, el teu fill és el més jove d'aquesta partida, davant a tot un Genovés, un jugador molt experimentat. Es nota també aquesta barreja de joventut i experiència, que la pilota cada vegada és més professional? Sí, la pilota. Es noten moltes coses en això, en que els jugadors, jo ho noten, en fa 25 o 30 anys, duren més jugant a bon nivell perquè es cuiden més, en que no solen acabar les partides molt cansats, en que quasi totes les partides són bones i combatixen. No. És a dir, es nota en moltes coses que els jugadors són més professionals, es dediquen més a jugar a pilota i al físic i a tot. Moltíssimes gràcies. Anem a seguir veient la partida. Vale, vosaltres. 30 net de nou per als blaus, Freddy, i hem vist un 15 mentre parlava el nostre company Marc amb el pare de Giner, amb Jan, que s'ha d'acabar 3 o 4 vegades. Sí. Cada 15. Ara ha caigut del bàndol blau i ara torna a fer un altre. És que és el que comentàvem, és aquesta partida sobre anar 3 sols davant de l'equip roig, és que està sent molt disputada, pot passar qualsevol cosa. No n'hi ha un domini per part de l'equip roig, perquè estem sent 4 jugadors a gran nivell. Hem vist ara un gest, jo crec que significatiu, de Giner saludant a Santi, no pel fet d'haver fet el 15, sinó pel fet de dir estem jugant bé per estar ahí. Sí, altra cosa és que passen per damunt i no tens resposta. Sí, però és que estan donant el nivell. El que passa és que l'equip roig, Genovés i Nacho també. Mira com la baixa, ara, que barbaritat. I s'ha pegat al tamborí, això li permet posar-se baix d'ella a Giner i encara s'ha descarregat, ho intentava. Una més, a l'aire Nacho, se la deixa per al rebó, la pica de muralla, careta, altra vegada l'ha dibuixada perfectament Giner. Sí. Primer joc per a l'Ajuntament de Pedreguer, estava dient son pare, Jan Giner, que el joc aparentment d'una miqueta més fàcil era del rest,
Doncs ells acaben de sumar des del Dau per a trencar aquesta ratxa de 3 parcials consecutius de l'equip de l'Ajuntament de Murla. Retallen diferències i, Freddy, si no canvia, tenim una partida molt gran per davant. Sí, sí, sí. Els tres sols davant han caigut perquè el bàndol roig, perquè han caigut. Perfectament podien estar igualats en aquests moments, no? Estan jugant tots a gran nivell, eh? A gran nivell. I, bueno, anem a veure també, perquè el cansament serà important. Així la pilota va molt ràpida, es tenen que amenaçar molt la pressa. I només que amaines un peliu o tingues dubtes, la partida se te pot anar conforme estem veient que estan els 4 jugadors. Ja saben que poden comentar la partida amb nosaltres a través de Twitter, coixinet pilota a punt, etiqueta pilota a punt, com Vicent Agrovich, barbaritats de pilota, diu, o Joan Baptiste Mollà, que fan a captura de la nostra retransmissió en el moment que juga Giner des de l'escala. Són alguns dels comentaris que ens arriben amb aquesta etiqueta. Aquesta partida que els oferim en directe a través de Punt Mèdia des de el Trinquet Municipal, el Nel de Murla. S'ha escapat de la mà, una pilotada molt innocent. Ara està queixant-se... S'ha enfadat. Sí. Perquè costa molt cada 15, va molt car, i en aquest cas és un debades per al rival. Té la baixa ara. Ara sí que l'ha alçat. Una pilota molt més complicada que la d'abans. Més vot a l'esquerra, venia fortíssima l'alçada Giner. Que bé, Santi, que bé està fent-ho, Santi. Molta visió de joc. Santi no marca la diferència per ser un jugador tècnic, sinó és un jugador, bueno, físicament és un fora de sèrie, té molta pilotada, però està demostrant un Trinquet com este que també dona gran nivell tècnicament. A 500, eixa pilota ha passat plorant, però és bona. Nacho es fa el cabaix d'ella, Santi que l'aguanta. Ahir arracona Genovés contra la paret del fons, torna a baixar-la, fortíssima, que bé s'ha situat Genovés, la posa a l'altre costat, el rebot també de Giner de banda a banda, rebota colp en l'esquerra, Genovés, deixa rebot ahir, que s'alça per a que jugui a l'aire ara José Cabanes. Santi Ortuño, gira Genovés, Santi que la pica contra la muralla, Nacho també més o menys al mateix lloc, li entra a l'aire, Marc Giner, el rebot a col des del vidre, de palma Nacho, de volea Santi, i el rebot per a Genovés des de l'1. A l'aire, ha arribat una mica tard, però és bona. Pràcticament flexió de genoll per a jugar aquesta pilota, Nacho ara en l'esquerra, Genovés. L'acompanya per allevar-li al mitjer de l'equip blau. Es descarrega. I de quina manera. Sí. Marc Giner, que quan la té a la mínima, té aquesta capacitat de soltar el braç. Sí, sí, és molt ràpid en el seu posicionament. I, a més, ara de la velocitat, com baixa la pilota, el que fa és que toca paret molt prop de Nacho i baixa molt, i li baixa molt la pressa. Però se n'ha comptat la té ja... Està molt caiguda. Aquesta pilota costa molt d'alçar. 30 colps, 1-0-6 ha durat este 15. Un altre intercanvi, ja són uns quants per llargs. Mi, molt de piloteig, està bé. I molt ràpid. Sembla que m'he deixat molt la pressa els jugadors. Una partida de molt de desgast. Hem mesurat ja 15 de 36 colps, de 34, este de 30. Intercanvis molt llargs, la pilota de... Santi, que vola fins al vidre, jugant a l'aire Genovés. El rebot toca tamborí. En l'esquerra. Nacho, que la vol baixar. Altra vegada rebota colp. Es descarrega de bragueta. S'emponava Genovés. Jugava amb intenció, però l'havia baixat molt. Sí, se li queda darrere la pilota. Pensa que baixi més. I ella no estava ben posicionat. I, bueno, torna a tindre val i 15. Recordem que en el joc anterior al rest ha tingut dos pilotes també de bal l'equip blau que no ha pogut aprofitar. Veurem ara si és capaç de sumar el primer joc des del rest i seguir retallant diferències en el marcador. Per davant l'alça Giner, bo de braç. Nacho, Nacho, Nacho. Quina pilota d'esquerra, Giner pràcticament sense voler. Ara es desplaça per a jugar de dreta. Quina barbaritat de pilota. Li ve damunt a Genovés, a l'esquerra. Perquè l'havia entrat per davant. Santi no li pega. Sí, sí, i una pilota superràpida, eh? La de raspar Genovés, recordant els seus inicis també
Ara es fa rere, encara arriba per a posar-lo a l'altre costat. Eixa pilota sí. No creu a la corda. 30 sí. I val. Estem veient de tot, Freddy. Sí, sí. Quines pilotes ha passat Giner ara, eh? Vamos. Impossibles. Té una capacitat de reacció. Mira la que xuga Genovese i d'alt, eh? Esta la raspa. Ara fent-se arrere. Ahir ja no hem vist el cop. Està fent-se arrere, jugant ahir de Manró. I el pià molt avançat. Ahir he tirat a tocar pareix, que ha anat a l'escala. Genovese estava totalment descol·locat. Bueno, increïble. Que molt de nivell, un nivell altíssim de xoc, eh? Avui, així, en Murla. I aquesta esquerra que hem vist abans de Giner és per a vore-la, eh? És per a guardar-la. Sí, sí. I ara estem a dos. La pilota no li així de rebot. Anava... No ha agafat l'efecte com s'esperava Giner. S'ha quedat descol·locat. I, bueno, ja han perdut el Bali 15, dos pilotades que tenien de xoc. Igual que en el joc anterior al res, veurem si en aquest cas aconsegueixen guanyar o altra vegada Rogers es fan amb el joc. Ahí sí. Està el Bali 30. La xuga Genovese, tocada de paret, perfecta. I ahí sempre n'hi ha molt de perill, perquè, a més, ahí influeix també molt la sort si no eres capaç de xugar-la abans de que vaig al primer escaló després d'haver votat. Estadística de Genovese per davant. Ha jugat Giner, a l'esquerra, torna a alçar, una pilota complicada. Nacho Santi sí. Desplaça molt bé per a cobrir posició, entre mai paret, abans que entre, li juga Nacho, torna a aguantar-la Santi, de palma Nacho, que la colpeja sobre el set. Insisteix Nacho, gira Giner, no la poden llevar, el de venir per res. La torna a baixar. I una vegada més. Sí, Giner està a totes, eh? Veurem. Genovese la juga. Que barbaritat. Eixa pilota no ha fet joc. Que barbaritat. Aplaudiments del públic davant del col de Genovese, guanyador. 35 sí. Per 20. Freddy, repetís la història. Perden dos pilotes, estant al rest. I seguixen a tres jocs. Com se l'ha jugat Genovese, el que comentàvem, no? Directe a la careta. El més normal és que intentara tocar paret. Jugant-la per baix. Molt prou de la corda. Se la juga a la careta. Potentíssima. I, bueno, i pilota de 15. Increïble. Ahí està, alçant aquestes pilotes complicades, sí. Giner, ahí ve, i aquesta és la que acaba. Sí, ahí veiem tocar pareix, la xuga, veiem com li dona tota la posició, tocar de cara, aquesta pilota és complicadíssima de tornar. Aquesta rebot de tic-tac, ja no s'alça, es queda ahí la pilota morta, per tant, després de 6 minuts suma un altre parcial d'equip roig, per a situar el seu marcador en 35-20, per als blaus, arribem a la mitja hora de partida, la superem. Sí, però Joan, han perdut dos xocs de Bali 15 en l'equip blau, eh? Pensem que estan tres xocs davant, però la igualtat en quant al nivell de xoc no té aquesta diferència de xocs, eh? Preparat per a la pilota en joc, Adrià. Giner. La volea muscle contra muralla. Buah, com li és la pilota. El Giner no anava ben jugat, ni de tocar paret. Li corre tant la mà que la pilota fa una paràbola, va en efecte i s'ha anat a l'escala parada. Caiguda d'escala per a Genovese, la segona de la partida. Aquesta pilota que va a colp. Ràpid Giner, de palma. Se'n corre tot el braç i la mà Genovese. El descarrega Santi, la pilota ha anat pràcticament al cercle del set, ara damunt de la corda, l'enganxa Nacho, el descarrega Giner, la vol baixar Genovese, ahí ha obert molt la mà Santi. Sí. Està molt baixeta ja, la pilota, quan li pega. Estan molt, molt cars els 15, eh? Joan, caríssims. Pilotades, Santi ha jugat diverses pilotades de 15 en este xoc, en este tanto, i no ha pogut materialitzar-lo, és perquè ho tornen tot ara, eh? El rebot de Genovese. Eixa pilota trenca. Se l'ha hagut de llevar de damunt del cos, Giner. Està a punt de colpejar-li. Ha buscat ahir el gol de mestre Genovese.
La Llotgeta. És curiós, Freddy, l'altre dia t'ho dic, de vegades quan està la pilota parada te la tires tu i trobem més dificultats que quan està en joc, sí, com és el cas, no? Que estàs ahí viu, estàs amb ella. I li entres de cara també, la pilota de jugar de parat pues, no és tan fàcil, sí, va més morta. 30 net. La defensa de Genovés, descarrega Santi. Uf, una pilota fortíssima. Que bé, bé, apartat Giner. El cos, ahí, Giner. I ara votant, en suspensió, sí. I la pilota passa. I ara? Esta també torna a passar-la, Giner. Que diu, això ha estat de passar per mi. Eixa també passa baix de la careta. Insisteix, que brau, el jugador de Murla. Per tres vegades, ara juga Nacho, Nacho, en altura, torna, sí, a defensar-la. Giner la canvia, diu, anem a provar per l'altre costat, el bro de braç, es gira el Genovés. Ara tracta de dominar, encara que la pilota va molt alta, puxar, la inclinació, se'n va per ella, la raspa en altura, es queda a defensar posició el seu company. La volea de Santi. En mitja mà, pilota jugada amb molta intenció per part de Nacho, es gira Giner. Molt bé, Nacho, Nacho. Quina rapidesa de camp és tan important en este joc. De vegades dient quasi més important. Que les mans, i quines mans, ara, Giner, Freddy. Sí, sí. Bueno, Giner l'ha jugat i alça tres braços, com diguem, ja era hora, no? Té que executar una pilotada perfecta en molt de risc per a poder marcar un 15 a este equip, Genovés segon i Nacho, que estan perfectes també, però és que tant Santi com Giner estan també a un nivell altíssim, Quina partida, Que per a fer este 15 ha hagut de salvar, sí, 4 o 5 pilotes, ahir a punta de Llotgeta, impressionants. Se l'ha escapat de la corda, per tant estem a 2. Sí, l'ha enganxat un poc. Ara és l'equip blau el que tracta de remuntar dins del joc, del 30 net a la 2. Falta. Les faltes, queda curta. No compta encara, però a partir d'ara li posarà pressió. Ara entra perfectament per davant Genovés, Giner. Queda pràcticament sense espai, però prou per a poder jugar de rebot. L'alça Giner, Nacho es fa arrere fins al 8. Deixa pilota, se'n va per la galeria lateral. Per ahir. I això és 15 per als blaus, per tant, vali 33 punts consecutius. Li donen pilota de 25 per 35. A l'equip de l'Ajuntament de Pedreguer, Mas i Mas. Està parada. Està parada. Se la jugava Giner, li ha pegat a baix del 6. Com diem, a baix del 6 automàticament parada. Abans l'ha eixit bé, ja buscant la careta. Està arriscant també. Sap que tenen que buscar coses, tenen que jugar en intenció. Brenche no és. El rebot no ha trobat la Llotgeta. Ara sí que ha ajustat eixa pilota Giner, més enllà del 6. El 15 i el joc, Freddy, un parcial de 4 15 consecutius. 25 per 35 a favor de l'equip de l'Ajuntament de Murla, que ara passa a la zona del Dau. El nostre company Marc, endavant. Hola, bon dia. ¿Cómo estás viendo esta partida? Pues prou igualam, es de lo que marca el marcador, ¿no? Veig que Nacho està completament recuperat de la lesió que va tindre fa 2 setmanes. Està jugant a un nivell altíssim. José, este trinquet, el domina de pam a pam. I a l'equip blau li està costant fer 15s, perquè l'equip roig ho passa tot. A veure com evoluciona la partida i si els blaus aconsegueixen agarrar-se al marcador. On està la clau de la partida per emportar-se-la? És un trinquet difícil de fer 15, perquè el palco és xicotet, no té galeria, té molt de cristal, és xicotet. Són molt reboters, els dos jugadors. El que més
s'adapta a les dimensions del trinquet i baixa un poc més la pilota sense donar caps, jo trobo que s'endurà la partida. I Conillet, tu que saps de què va la cosa, què significa un trofeu d'aquestes dimensions? Què significa un trofeu com la Copa de Diputació? Pues la Copa de Diputació pues és, en el bancaixa és el trofeu per equips més important que té la pilota professional a dia d'avui, i jo crec que és un dels trofeus que aspira tot el top pilotari. Sobretot els mitgers, perquè els mitgers no poden optar al mà a mà, pràcticament. Entonces, estos campionats són la màxima aspiració que poden tindre. Moltíssimes gràcies, anem a seguir veient la partida. A vosaltres. 15è, després de l'excel·lent colp de Santi, la segona competició més important de l'any per equips, esta parella és la Lliga, després per trios, Freddy, són les dues grans competicions. Sí, això ho comentava Conillet, un gran mitger, un xaval que està fent-ho molt bé, eh? Està, es mereixa molt ràpid, també d'esta comarca, i bueno, hi tenim també jugador molt de futur. Uf, com està el Santi, eh? Santi, Santi està que cremant-te el 15 a cada cop. Sí. Confiança plena. Sí, només has vist en un poquet que hem de veure-ho, i ahir veiem el nivell que està vent, eh? Només se li va, no és capaç de tancar, ahir se li queda darrere un poc, no és capaç de tancar, se li obre massa paret, i la juga, vamos, perfecta. Ara no agafa l'efecte que es pensava, la veritat que aquesta pilota va jugar a l'esquerra, en principi té que, quan dins del rebot, aquí s'hi recta i se li obri més del normal i se queda fora de joc, Giner. Conillet, Freddy, comentaves, va guanyar la competició de la Copa Diputació l'any 2015 i l'any passat va ser campió de la Copa 2. Aquesta competició tan important on participen aquests jugadors que volen tindre accés a la primera línia i que es dona accés, no?, en competicions com este, d'ahir la pilotada de Giner per al Vali 15, i un pilotari, com deien, de Sí de la Marina, un altre d'Orba. Sí, sí, sí. Així al costat. Un altre jugador, així n'hi ha grans pilotaris. Per cert que, bueno, este dimecres es farà la presentació de la Copa 2 al Trinque de Pelayo. Eixa competició tan important, com dèiem, per a que tots els jugadors de la nòmina professional tinguin partides de primer nivell i tinguin competicions importants, i sobretot perquè dona accés i pas a estar en les de primera, com som estes, i el pas que ha fet ara és molt important. L'equip de Pedreguer, Mas i Mas, Freddy, perquè aconseguís el primer joc des del rest, a més, d'una manera clara, sí. I es posa només un parcial, 30 per 35. Sí, és que tu comentaves que està havent molt de piloteig en cada 15, això està clar que és important, però bueno, en molts trinquets o moltes partides sol haver partides de piloteig, però és que aquest trinquet, al ser més curt, el piloteig és més ràpid. Quan n'hi ha 30 pilotades o 35 o 40, se fan en menys temps, això crema molt també el jugador, eh? Físicament, anem a veure, perquè això també passa factura al llarg de la partida. De moment, l'equip roig ha aconseguit un parcial de 3 jocs en l'inici de la partida, que l'havia donat aquest avantatge en el marcador, i ara aconsegueix el segon joc de manera consecutiva l'equip blau, primer parcial de 2 obert, i això el que fa és que es situa molt a prop en el marcador. Falta. I ara sí que comptabilitza, trenca, mala sort, però quan portes una falta, i més al principi de xoc, és fàcil que si es fa el xoc llarg, i en aquest cas ha sigut la segona, no? Però que puntua en contra. Per tant, el 15. Bé, l'equip blau, 15 net. Està parada, aquesta pilota ha botat a l'as del 6. Moment en joc, 0 de 3. Recordem que en caigudes d'escala n'ha fet una, però sense estar parada. Genovese segon.
Ahí estava Giner rapidíssim, a punt de menjar-se l'escala, però en aquesta cosa jo crec que també l'ha molestat una miqueta Santi. Sí, anaven els dos a jugar-la, però bueno, tota la velocitat que porta, cara d'ella, damunt és que rectificar l'última. Ara no sé si pega un vot, com en este cas no ha votat l'últim escaló, se l'ha saltat i ha pegat dos vots en el segon. Això és complicat de llegir tan ràpid. Estem a 500. La pilota està parada. 8 i mig aproximadament. Així és el crit de malícia de Giner. Sí, que va arribant-se a la partida. No vol que sap que té contra. I vol aprofitar-ho tot. La caiguda d'escala de Genovés. Ara la dibuixa, però ahí està altra vegada Giner. S'estima més jugar per davant, Genovés. Sí. Que ve la baixa. Ah, Nacho, en l'esquerra. Com si fes el dau des del 2. S'ha quedat una mica curt, però la portada perfecta perquè no arribi Nacho. Sí, i ara que ve Genovés. Altra vegada apareguda l'anterior, Freddy. Sí, ahir no és fàcil de fer això, perquè tens que fer... pegar una pilotada buscant altura, no massa forta, però tens que donar-li el punt exacte. I bueno, ahí Genovés està lluïssa, la veritat, perquè són molt importants cada 15 en esta partida. 12 cols guanyadors i tant que està lluïnt-se. Descarrega Giner, que bé dibuixa aquesta pilota, estem a dos. Si és que s'ha xocat i li ha pegat una galtada per dalt, un carxot increïble. L'eix la pilota a aquest jugador a una velocitat enorme. La parada Nacho, Santi, Nacho des del 7 i mig. Pilota que va al rebot de la llotgeta, la gira cap a la careta. Giner es queda davant, ara Ferrer com derrapa per la canxa. Sí, va sobrar de cames. Sí, sí, sí. És que anava cap darrere, se n'ha contra que la baixa, rectifica, frena, però bueno, això no és... Això com si fora un Mercedes, no? Sí, sí, quina capacitat. Ha anat avant i darrere, però sobrat, se'l veu. Sí, físicament és un portent. I s'ha quedat inclús una miqueta... Anava tan de pressa que s'ha quedat una miqueta lluny d'ella, no? Sí, sí. Ton pare ja ho deia, la preparació dels pilotaris avui en dia és una autèntica barbaritat. Sí. I aquesta pilota que es queda darrere de Genovés reacciona, però no pot passar-la, estem a dos. Sí, avui en dia comentàvem, el jugador que no tenen preparador físic, que no fan entrenaments, bueno, dia a dia, moment a moment, es queden fora, per molt pilotaris que siguen, eh? Això, un dia, això sé que ha canviat totalment. El que deia en Freddy, necessites mans i molts peus. Sí, sí, necessites tot, per jugar a este nivell. Genovés picant la muralla... Muralla per damunt de l'escala, es descarrega Giner. Quin carxot que li pega cada vegada. Sí. Ja fem molts quines d'esta manera, Freddy. Va muralla, careta i l'efecte i recte, però va a tanta velocitat sí, que no es pot llegir. La jugada és galtada, la jugada de dalt cap a baix. La pilota no puja cara amunt i se fa doble ràpida perquè baixa molt més a pressa en el rebot. Encara que estem parlant de dos jugadors que són molt reboters, no? I que, però en aquesta velocitat pots fer que el contrari erre molt. Vali 30 ara per els blaus, que poden igualar la partida a 35, que l'escala està ben tirant blaus. Buah, mare meva, com se l'ha jugat. Ara la posa Genovés, altra vegada. Quin missil ha soltat ara Genovés segon per damunt de la corda. Tornem a la 2. La pilotada de José Cabanes, un 9-15 en el seu compte particular. Torna a pegar un carxot. Ahí va Genovés, la posa a l'altre costat, el rebot, es descarrega Giner.
Altra vegada. Oh, que bé la tanca, però bueno. Que barbaritat, Nacho. I ahí està botant de suspensió. I eixa pilota ha passat. Sí. Obliga un més i una torna més. Torna a passar-la entre mai paret. Quina manera de jugar eixa pilotada per segon col. Giner botant Freddy en la dificultat que això suposa. Sí. Ara més suau. Oh, Nacho paret, la trau altra vegada de la cal. Deixa venir en efecte. Sí, sí. La passa Genovés com ha pogut en l'esquerra. Oh, que bé, Nacho, Santi als peus de Nacho, però Nacho també l'alça. A veure qui acaba el 15. Doncs hi fer el dau, es queda molt arrimat, la posa en la línia del 7. Genovés que la pica a la muralla, el rebota a colp. Ai, on és? No s'ha col·locat bé. Ha vingut amunt, tot i això se la trau ahir. A la remanguiller i a punt d'estar de posar la, la llogeta. Ara es queda lluny. Sí, sí. El back que no ha pogut servir per alçar aquesta pilota, però com ha lluitat Giner una vegada més, Freddy, sí, per arribar fins ací. Com defensa el palquet, la llotxeta de baix, d'una forma impressionant. Ara Genovés, ahí veig, fa blaus, eh? Ahí Genovés no té clar si va, se la xuga perquè agafa el tamborí o rebota colp i la pilota se queda en el rebot, toca piso primer i ahí estàs parlant de 4 o 5 metres de que agafa el tamborí o rebota colp a que se queda en el rebot de distància. No ha tingut temps de poder anar-se'n al revés. 24 colps. Ahir, tocant la suor. Caríssims els 15, Joan. Nivell altíssim de xoc que estem veient a lo llarg de tota la partida. Segona pilota d'Igualada a 35 i d'augmentar el parcial de jocs a 3 consecutius per a l'equip de l'Ajuntament de Pedreguer. Mas i Mas, l'equip de blau. Molt bé, Santi. Es posa baix d'ella, Nacho agarra molta muralla. De mai paret, altra vegada. Ara s'avançava, sí, perquè no volia que tocara l'altra paret. Ha arribat res, una mica de segon tard i ja... Sí, i anava, la tenia molt alta també. Bueno, però d'aquest estil ha passat en el 15 d'abans diverses, no? Mira que són difícils. Sí, sí. Tornem a la 2, segona pilota de Val que no aprofita... L'equip blau n'ha tingut una, l'equip roig, per al 40-30. Veurem qui aconsegueix la següent. Caigudes d'escala, una de 6. Tenim a José Cabanes. El Genovés segon. El rebot. Sí. Torna a descarregar-se, oh, Genovés. Eixa pràcticament, sí, la raspat del terra. Així del públic, Nacho busca altura, busca altura, oh, busca altura. Ha trobat, sí, el fil que porta la llotgeta Freddy. Va, sí, 20-30, segona pilota de 40-30 per l'Ajuntament de Murla. És que tenen que jugar-la perfecta, com en este cas. Ara no havia possibilitat de poder-la jugar. Pues així és quan la tenen que jugar per a fer 15. Que nivell estan fent els 4 jugadors en aquesta partida. La ferida, sí, era molt bona d'Adrià, però que bé està en aquest col de carxot. És a molta velocitat, la pilota, correguda de mà. I meneixa molt la pressa i obliga, en aquest cas, a Nacho a jugar-la ja en molt de perill. I ara ve la falta. Era un xoc, està seguint molt llarg, fa el primer xoc. El primer 15 fa falta, va en el perill de que pugui passar, com en aquest cas, de mala sort, trenca en l'escala. I val i 30... No, ha sigut... Bueno, temos, ja torna a trencar i bona. El 15 de pacte. I ara, de nou, sí, estem a dos. Havia sigut 15 de pacte. Sí, sí, havia sigut 15. Pareixia falta, però pareixia 15 falta, de pacte. Sí, ha sigut 15. Però ho ha solucionat ara ràpid. Giner, altra vegada, gran dau. Tercera pilota que no aprofita l'equip roig. En total, 5 vals. 3 per a rojos, 2 per als blaus en este joc. I estem a dos. Tant ara buscant, canviant la pilota. Xema Giner. Giner com li la tira Adrián. Adrián. Això vol dir que en aquesta pilota no han jugat, estan tastant-la. Canviar la pilota. Canvi de pilota a meitat del joc. No és la pilota nova,
És una seminova, ens indica Pedro. Sí. Pedro López, un home bo que està des de la corda. Ese rebot, Gentil, que es deixa Genovés. Pues té avantatge per a... Sí. Per als blaus. Sí, és un rebot que va caigant algo, encara que no... No molt, però clar que aquí endavant algo hi tens que tirar-li, li pia algo descol·locat i té que tirar-li molta, molta rapidesa i provoca la seva errada. Uno similar. Ara aquí hi ha una miqueta més. Sí. La torna amb força. Entra per davant. Santi, amb altura, això va rebot. Ell es pot descarregar. Genovés, sí, això descarregarà. Buf, que bé. L'aguanta Santi. Genovés, que es queda davant, juga a l'esquerra. Nacho està ara en la posició de rest. Joan de mitjans, Genovés, esquerra per dalt, el rebot, ara ja recupera la seva posició. Santi, Nacho, aquesta pilota que va al rebot, es gira ràpid, Giner, de rebot a rebot, i una més. Està allargant el braç, el de Murla, només baixa. Bota, una miqueta més alta, inclús Santi, que això són ben complicades, està ja la passada. Sí. I ja l'ha passada perquè ja és prou, Freddy, quan sí, tapa sí, paret. Sí. Bueno, la pilota de Nacho no anava forta, però sempre complica tocar paret i més quan cau tan vertical, no? I ha fet prou, com tu dius, Santi, deixant-la a l'escala. Veurem si no veus de què és capaç. Oh, que bé. Que bé. Ahí està, portava una de set. Que bé, si no veus, tècnicament... Està fent una partida perfecta, perfecta. El joc més llarg de la partida, Freddy, 3 vals per cada costat, tornem a la 2, ahí està la repetició, 2 de 8 ara. Sí. Era José Cabanes, que ha trobat, esta vegada sí, la llotgeta de les pilotes. Aquesta pilota que va dolceta. Buf, la pilotada, pilotada fortíssima, sí. I encara intenta pegar-li, sí. Giner, Freddy, sí. No és que li tira, no, com pot, li tira li cap pega, i tot. Li pega la mà, eh? El que passa que la tira cap arrere, perquè anava a molta velocitat, eh? Si li pega després allà a la cara, li verà, perquè li va, sí, li tira cap i tot. Així només anava a jugar per davant, se col·loca a última hora, però com... Ahí veig com li tira. Vale, 30. Santi, pilota de 40-30 per a l'equip roig, això s'ha esgolat pel tamborí, buscava altura per a la llotgeta, s'ha quedat una mica curt, esquerra per dalt de Genovés, s'esquerra, val un imperi. Sí, ahí conforme anava. L'alça Genovés, Santi, molt bé, Santi. Altra vegada l'esquerra per dalt, la pilota, que es queda a l'escala. I ahir Genovés, que té una estadística, però... 2 de 8, ha millorat en l'últim, sí, gol. Sí que és veritat que en joc en té dos, que no hem comptabilitzat, perquè estan en joc i eren també caigudes d'escala. Sí, no és fàcil, és un paquet molt complicat de clavar-la dins, eh? La juga llisa. Oh, ara sí que s'ha trobat. Pilota! Ara sí. Tot i que botava Giner com un gat, sí, per a tractar d'arribar... No ha estat possible, 40-30 al remat. Cau el joc a la quarta pilota. De Val ha caigut del costat de Rojo, recuperen, per tant. Deixa avantatge de 2. Ha tingut 3 pilotes per igualar també l'equip blau i no ho ha aconseguit. Ara passa al rest, els blaus, el Dau, l'equip roig. Marc, seria bon moment també per a que aprofitem per a veure com estan les coses en el grup A d'esta competició. Està disputant, el grup B encara està disputant la tercera jornada i els integrants del grup A ja han disputat la quarta, que finalitza passat divendres 8 d'octubre. De moment, Marc i Pere estan intratables amb 4 partides de 4 guanyades i lideren la taula amb 2 punts menys. En segona posició estan De La Vega i Javi, seguits de Soro, tercer, i Jesús, que compten amb 4 punts. Ja eliminats, sense cap opció de copa, estan José Salvador i Tomàs, segon, que de moment encara no han sumat cap punt.
I van a traure la pilota nova, Freddy. Ha arribat el moment que sempre diem, el moment clau de la partida. Sí, jo crec que és un moment important per a Genovés. I Nacho han trencat i s'aixou del rest ja justet. Estan lluitant molt cada 15, cada xoc. I, bueno, després de dos xocs d'avantatge, volen marcar diferències, volen assegurar-se aquest xoc, que seria, que és important. Passarien a fer tres xocs davant, 45-30, i es donaria molta tranquil·litat, molta confiança. A veure... Perquè moltes vegades, Joan, la pilota nova no te va bé, no te fa el xoc que tu penses, i en vez de que vaig a favor teu, te complica el xoc i se te'n va a la contra, no? És important la ferida que fas a barraca i important que puga fer-la botar. La pilota nova sempre és molt més ràpida. Quan toca superfície, estan de piso, escala, muralles, rebots... Però, bueno, hi ha que fer-la botar perquè també és molt ràpida dins del dau i no te, bueno, no te col·loques tan a gust com faries una pilota més gastada. Moment de provar-la amb deteniment, de tractar-la amb cura. Bueno, com sempre, la pilota s'ha de tractar amb cura per a conèixer cada mil·límetre, no?, de la seva pell. Sí, hi ha qui li dona carinyo, Joan, també. Sí. Li dona un bes, la carícia, o sigui... L'estima és important. Sí, sí. Primer, arribant a l'hora de partida, quan estem 40-30, moment clau perquè Genovés ha decidit treure la pilota nova. Esquerra per dalt, aixer rebot, no l'ha pogut tornar Giner. Ahí veiem el que és la pilota nova. Sí, és rapidíssima. De fet, Genovés volia... se fica d'esquerra perquè la pilota de dreta tenia que estar diversos metres davant d'ell, però com té tantes... mans, i s'agarra per dalt, de dalt cap a baix, obri també, s'espera que isca més recta i torna a obrir més. 15-ne per a Rojos. Mira, mira, que ràpid. Acabant de veure el xoc que fa la pilota nova, hem vist el rebot, és impossible de poder tornar, Apenas ha alçat un pam del rebot i a una velocitat molt gran. Això és l'avantatge, que quan l'acertes en pilota nova i la fas botar. Buf. I ara la fa botar... L'alçada Giner. L'altra llegada a l'esquerra de Genovés. Oh, quina pilota ha tornat ahir. Sí. Giner, deixes que no pots veure-la. Poses la mà per intuïció, pràcticament com la segona. Que bravo en este pilotari. Ara es descarrega. La trenca contra la llotgeta. Sí. Una més, Freddy, diràs que salves la impossible i després acabes fent el 15. Sí, sí, bueno, ha passat dos d'esquerra impossible. La primera vamos... I la segona també pegada a la pèrdua. I ara, finalment, ahí com se col·loca, com li dona l'altura i la potència exacta per a clavar-la dins d'una lloixeta que és molt complicada d'entrar. 15-30. A la ferida posant en problemes a Genovés. Posa per a jugar de rebot. Com l'amaga, el rebot, allargant la mà Giner. Sí. La pilota li bota els peus de Genovés, és el que diem. Ha patit molt per a tornar-la, però quan la passes... Sí, has vist com li venia cap a 6 i Genovés l'ha tingut damunt en l'esquerra. És el que parlàvem de la pilota nova, a 2. Del 30 net a la 2. 15 importantíssim. 13 cops guanyadors per a Giner. Santi, Nacho, aquesta pilota supera Santi, gira Giner, ràpid Nacho es posa baix d'ella, altra vegada Giner, aquesta pilota la llotgeta botava Genovés, que s'ha pegat ahir en el mur, vàlid 33-15 consecutius, ahir mira aquest mur, que bé, Giner, un bota i entropessa en el peu, en el peu. Sí, l'ha xugat, en un moment... Giner l'havia xugat perfecta, que obliga a Genovés a buscar límits d'espai. Val, i 30 blaus, falta de barraca. Faltava alguna cosa, ara no ha deixat que bote, anava molt, molt just aquesta pilota, ara esquerra per dalt de Genovés. Uf! Santi li pega deshora. El pilla al puesto, El que passa que també el que té la característica que té la pilota nova és que per l'aire no vola tant, li ha caigut un poquet i la pilota nova té aquest comportament
en l'aire, no? Lo ràpida que és en les superfícies, però en l'aire cau molt més apressat, a l'estar més tancada. Pilota de Giné, pràcticament fins a l'1. Nacho fa blau també. Se vola molt alta. S'ha quedat una mica lluny d'ella. Sí. Genovés des del terra. La pica Muralla Careta. Com reacciona, oh, Genovés. Davant darrere. Estava per terra Nacho. Genovés, que s'ha pegat una trompada. Sí. Contra la muralla. El colp. Que molt dolorós. Sí, s'ha pegat al costat ahí. Ell està, com, clar, ell està canviant ràpidament la posició de peus, arriba, es llança, s'alça sí. rapidíssim. És Santi, que torna a carregar-se, s'esbara. I ahí és que, clar, va totalment descol·locat. Sí, va descol·locat, sí. Jugador, a més, si no veus, un jugador de, molt, de molta envergadura i quan connecta en una paret, un, això, pues, té pes. 1,88, 90 quilograms per a Genovés, que s'ha notat així colp. Esperem que sigui només el colp ahir a l'anca. I te pegues contra una superfície que te para totalment. El bai de l'anca, que aquí diuen en Pego, a la cadera. Bueno, vali 30. Sol ser dolorós, però esperem que... que siguem... Segona pilota de Val... De rojos n'han tingut un total en la partida, els blaus, perdó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 i 9 pilotes de bal en total que no han aconseguit, parle. Les que no han servit per a sumar joc, per tant, això dona mostra de la partida que estem tenint. Santi, Nacho, la volea baixa molt de pressa. L'alça de Genovés de Manró, Santi. Avança per a jugar de palma, Nacho, no li pega bé. Santi, que la canvia amb força, li ve damunt a Genovés. La pica sobre la muralla del públic, està plantada. La baixa, Giner. Es posa en ella Genovés. Santi. La pilota al vidre. Ahí l'espera Genovés, esquerra per dalt. Oh, que bé la lleixit ara. Santi, eh? Nacho, cobrint posició a la part de la careta. Rebot que alça Giner. Alça la mà perquè ha pegat dos bots. Aplaudiment del públic, perquè jo crec que no ha vist ningú. No, jo de droga d'així no se podia perseguir. Semblava que l'havia jugat. Pensa que l'havia jugat. Ell mateix alça la mà. Bueno, que bé, la veritat, que aquests valors de la pilota no es perguin. Com la garra, es veu com pega... Para, ella està dient. Que bé, que noblea. Que bé, Giner. Que valors, no? De buen... Això no s'hauria de canviar mai. La pilota que trencaran el vidre. Genovés des de damunt de l'escala. Això pràcticament no fa joc. Nacho des de... sense número, des del 0. Genovés la vol girar. Jo crec que tractant de llevar-se aquest domini, estan anant a un patín de rojos. Buscant-la ja a la careta, als peus dels espectadors. Però aquesta pilota sempre comporta aquest perill, com acaba de passar, no? que se queda parada i ara el domini, encara que aquest trinquet, pues, tampoc el palquet no és massa, la posició de l'aire no massa ampla, però bueno, té domini i la pilota en la mà. Depèn d'ell. 0 de 1. Que barbaritat. La pilotada, sí. Freddy. Pilotada per damunt de la corda. Quina velocitat. Que risc comportava aquesta pilota. Se l'ha jugat. Sí. Ahir vam la repetició. Ahir has d'estar atent, perquè ha passat res. Sí. No res, un pam de la corda. No podem dir llepant la corda, perquè seria 15 pel al contrari, però... Sí, sí. I a la velocitat que ha passat, eh? A la guisa. Absolutament. Tercera pilota de bal, una més. Per a l'Ajuntament de Mur, la parada, una de dos, està al 8. Veiem si segueix en la inèrcia del colp anterior. Provant. De rojos. Molt, que bé. Ha quedat Genovés en la part de davant de la canxa i
Hugo Pas de Xuarda encara rebot. Ui, que ve ara. Deixa pilota que bota al terra, terra paret, l'alça. Ginera, bon el rebot. Es queda entre el públic. Això podia passar. S'escapa la tercera pilota de Val d'este joc per als blaus. Sí, és que esto, eso es lo que denota tot el que està seguint la partida, la igualtat que està havent en cada joc, com s'aixiren els sous de tindre Val un equip, canviar a l'altre... Bueno, ara estava comptant específicament 7 pilotes al rest han tingut els blaus que no han aprofitat. Sí. 7. 7 vals. Oh, ja hi arriba tard, eh? Santi... Sí, jo crec que arriesga molt, perquè la pilota no comportava ningú perill, anava pel mig del trinquet. Ell sí que se queda curt, se llança a jugar-se-la, però comportava molt de risc. I ara és important cada 15, eh? Molt important, i més ara. Ara, de fer este 15, passar un 45. I val, que encara estem en el xoc de pilota nova. De la pilota nova. Encara estem en el xoc de la pilota nova, eh? I ara, dos errades consecutives dels blaus. Que important era això després del final, si perden la partida, Freddy. Sí. Perquè cada 15 que estàs al rest i no aconseguixes va piconat, no?, sobre la teua moral. 45 per 30, suma l'equip de Murla, patint, però aconsegueix sumar el punt i el joc. Marc. Estem amb Juan Giner, que és l'alcalde de Murla. Molt bon dia. Bon dia. Juan, de moment partida renyida, suposa que estaràs disfrutant com un xiquet. Moltíssim. Estan jugant molt els dos equips. És una partida que està molt igualada. Guanyi qui guanyi, guanyarà l'esport nostre. I avui el poble de Murla i l'afició de Murla té un poc el cor partit, perquè per una banda està l'equip de Murla, representat pel Genovés i segon i Nacho, i per l'altra està el jugador local, Ginera. Però molt, molt bé, està donant molt de gust. T'anava a preguntar un poc per aquesta línia, el Genovés segon i Nacho estan representats per l'Ajuntament de Murla, suposa que això també és un sinònim d'orgull. Evidentment, per l'Ajuntament de Murla participar en el torneig Diputació de València és un orgull, i més quan ve representat per aquests dos jugadors d'èlit. Ja fa molts anys que representen l'Ajuntament de Murla. I l'última, què significa per al municipi que es juga un trofeu d'aquestes dimensions en un trinquet com el Nel? Anem a veure. Murla, la pilota està molt arraigada, començant pel carrer i acabant en el trinquet. Aleshores, és una forma de reconèixer la ficció que hi ha pel poble a la pilota valenciana. Moltíssimes gràcies i anem a seguir veient la partida. Moltes gràcies a vosaltres per retransmetre i promocionar la pilota i aprofite per a saludar a tota la ficció que està seguint la retransmissió. Moltes gràcies, alcalde. Gràcies. 45 per 30. Rojos al rest. Els blaus. Amb la necessitat perentòria de sumar. La partida no se'n vagi moltíssim. Falta. Sí, la primera del xoc. Abans li ha passat el mateix. Ahí està, dibuixant la Ginera. Una vegada més, muralla públic, muralla careta. Ingenet. La volea de Nacho, descarrega Giner. Nacho a la muralla, la trenca de palma. La volea, rebota ahí d'esquerra, recupera posició Giner, eixa pilota vola molt alt, està en ella, perfecta, com la dibuixa, muralla careta, Santi volia traure-la, però Nacho l'havia picada perfectament a la muralla abans, a 500. Sí, molt bé, Nacho, li l'ha complicat totalment a Santi, toca molt bé la paret, i ahí... Santi no té capacitat de resposta. Eixa que trenca, està en ella, Genovés. Sí, molt alta, ara.
com si fes el dau de nou, insistix, arriscant ahir, trobant-hi el 15. Està sent molt efectiu, des de fa llavors jocs, Freddy, des de si del dau. Sí, tocant paret, pegant-li... I la lleva Nacho. Molt potent, la lleva Nacho. És que quan toca la paret va molt a pressa, té una gran pilotada amb molta velocitat i sempre, la velocitat sempre atropella. I ara, com ho comentàvem, tindre una falta en el primer 15, això comporta sempre molt de perill. Abans pensàvem que era falta i no en el xoc anterior ha trencat i era bona, però quan tu tens una falta de primeres pot passar qualsevol cosa. Sí. Vale, 15 per als blaus. Este 15 tampoc l'aprofiten. 30 i val, és la quarta pilota de val que no aprofiten estant al dau. Recordem, 7 hem dit en el rest. Són moltes pilotes. Són moltes pilotades. Això demostra que, bueno, els rojos estan 3 socs d'avantatge, però, bueno, hi ha 15 que són molt importants. Hi ha més igualtat que estem veient al marcador. Oh, si anava per baix. Se descarrega totalment i per 4 dits, per un pam, se li anava per baix. Això vol dir una pilota més. No aprofiten la quinta i, altra vegada, una errada no forçada que dona molta vida al rival. Ai, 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 falta. La falta. Sí. Això dona vida ara als blaus. En quin moment, eh? Vale, 30, tercera pilota en este joc. N'ha tingut 3 també en l'anterior i 3 en l'anterior. Sí. En els últims 3 jocs ha tingut 3 pilotes de val. I els dos anteriors no s'ha fet. Este sí. És a dir, ha necessitat 3 jocs amb 3 pilotes de val per a sumar ara 35 per 45. Fa el joc Neldau. Adrià, que ha col·laborat involuntàriament. Quan fas, com dius, Freddy, la primera ferida, fas la falta i ja es complica molt. Molt complicat. És que estem veient que els jocs s'està lluitant molt, estan fent-se molt llargs. I, clar, per probabilitats és fàcil que una o altra t'agafi cantó de l'escala i siga falta. I sí que comptabilitza. Este no, però, Freddy, el joc anterior ha durat 9 i mig i l'anterior 14-27. Sí. Que han tingut aquests pilotes davant d'un costat i l'altre, ara 3-40. Una mica més en la línia de l'habitual, però més curt. Clar, estem parlant de 9-30, 14-27. Els seguidors també estan jugant moltes pilotades. 35-45, torna el rest. L'equip blau, on hem dit que ha tingut 7 pilotes que no ha aprofitat en jocs que ha acabat perdent. Veurem ara quina és la història. El joc ara és important, eh? Ara que hi ha un 45-35. I el joc número 11 de la partida. Uf. Santi sense espai. Sí. Que ve la posada, Genovés per davant. Santi es posa baix d'ella, a la baixa. Ui, s'hi pega en la primera. No agarra la careta del segon escaló del tercer per molt poc. La trenca. Giner contra el vidre i aconsegueix el 15-15 net. Genovés se col·loca i consolta la pilota. Estava rodant en ella, Genovés. N'ha salvat ja alguna d'estes, però bé. Santi està ara aguantant-la molt bé, eh? Molt bé. Ara sí que supera Santi. La pilota s'ha esgolat el tamborí. Ha tocat terra primera. Havia de jugar a l'aire. Altra vegada que li pega al cantó de la llotja superior. Esta vegada Genovés sí que ha pogut tornar-la. Se li escapa una mica de la mà. A Giner, se la jugava Genovés. Sí, i va la corda. Tenia poc espai el cos ahir, estava molt tirat cap a l'escala, Freddy. Sí, va la corda per dalt, que recordem que en altres disciplines seria bona. Si toca la corda o toca alguna ratlla, diré que com les del lau, és falta directa. I ara es queda en la corda, estem val net. Està jugant, ajustant molt Genovés. I per poquet, tocar la corda
Es Blaus de nou tocant a la porta del rival. Ara tres pilotes per a posar-se a un joc. La deixa Santi, no arribava bé. Juga Nacho. Genovés desplaçant-se, forçat. Eixa pilota no ha creuat la corda. Joc Sabater. Sí. Ara sí que a la primera han aprofitat per a tancar el parcial 40-45, Freddy. Sí, sí, estan en partida total. Bueno, jo penso que estan en partida tot el matí, eh? O sigui, no sé, encara que estan en aquests tres jocs d'avantatge, la partida està sent molt, molt igualada i no n'hi ha un clar guanyador en tota la partida. Jo crec que estan ahí i ara damunt estan a un xoc, no? Que està tot per dir. Els quatre jugadors estan ratllant a una gran altura i això... Mira, que pot passar qualsevol cosa. Sí, el gest dels dos fent força, sí. No? Genovés i Nacho, llepa perdó, la corda. És que ja l'ha llepat la corda per la part de dalt, apenes la toca. En dos dits s'haguera passat i la pilota anava amb moltíssima intenció perquè s'encara la careta. Parcial de dos jocs per a l'Ajuntament de Pedreguer, Mas i Mas. A través de Twitter, Xavi Trodiu, grandíssima partida. La que estem vivint així en el de Murla, totalment d'acord. Orxata i Fartons diu moltes gràcies a l'equip de Va de Bo i a punt per fer aquestes partides i per donar visibilitat a l'esport autòcton. Molts comentaris com el Bagaliana i molta gent, Vicent Baidal, que parla de veritable espectacle de la pilota valenciana en aquesta partida, en un trinquet que és molt jugador, si hi ha grans pilotaris com és el cas. Que bé la baixa ara, eh? El rebot! No, però no ha pogut. De Santi, sí. Que no ha creuat la corda. Sí, és que Nacho l'havia jugat perfecte, eh? La baixa molt bé, busca la corda perfectament i la careta del segon, tercer escaló i comporta molt de perill quan arriba el rebot, apenas agafa altura, eh? Per davant, Genovés. Altra vegada carregant Santi, la pilota de Xita, rebota Colt. Es desplaça per aguantar-la perquè Genovés havia descarregat. Ara tracta de dominar, muralla careta, a 500. La primera se l'havia anat una miqueta a Freddy, però després s'ha refet. I s'ha rescabalat perfectament Santi per acabar el 15. Sí, estan mitjançant molt bé, Santi, eh? Com que part de part el jugador, això sí que és una atleta, eh? La pilota no obri el que es pensa Genovés. Torna a baixar-la molt bé. Eixa pilota es tanca, 30 i 15. Toca moltíssima paret, però... Deixes pilotes que... Ni per davant ni per darrere. Per davant anava molt creuada, se la deixa el rebot i no arriba el rebot tampoc. Ahir la juga a esta paret, un poc jugada de billar, no? I veiem ahir, i se queda darrere, però darrere no fa rebot. I ara francès, perquè així no tenim forats. Sí. És el de carambola. 30-15, Blaus. Se la juga Nacho, però ahí està Santi. Molt inspirat en estos últims dos jocs. Giner, encara bota per a pegar-li en suspensió, però ell no pot fer res. Sí, sí, Nacho està apretant ara, eh? Nacho està apretant ara, com comentava Conillet, estem veient un Nacho que, bueno, que el sent molt, molt bé per a jugar, eh? Ja busca més altura i bota, però és que damunt li pega, no, té que pegar, és que no és que tens que botar i tocar-la, és que té que pegar perfecta la mà. I com en este cas te pega un poc fora, se te'n va de costat. Per sort no està notant per a res
no? Eixa lesió al dit que es va fer al final de la partida de la primera jornada. Ah, ja l'ha tirat a aguantar-la només. Pilota de Xiner va molt, molt forta. I com porta tanta velocitat, acabem de veure, Nacho tira a aguantar-la i la pilota li tira la mà per darrere. Cap arrere, tens que donar-li un poc més. Val i 30 blaus per a 45-45, cosa que no ha passat en tota la partida. I va del principi, quan eixien d'iguals a 15. Des d'aleshores, Rojo sempre davant, la màxima avantatge que han tingut de 3 jocs, que han aconseguit a l'inici. I ara els blaus podrien igualar en la primera pilota de Val per a 0. Que bé Santi està també aguantant. Nacho, al final, ha obligat el rival 45-45. Partida nova, Freddy, sí. Però només ens queden per davant 3 jocs. Com ha reaccionat ahir l'equip de Murla. Què passa al rest? Ah, és que l'equip blau l'hem vist a un nivell altíssim en tota la partida. Rojo, pot ser que ara és que hem baixat una dècima, apenes. Però és que, bueno, també gent un Santi també. Que juga per baix, la juga perfecta, torna a jugar-la, toca paret. I Santi solta més fort ara. Ahir la baixa, Santi està per ahir, és quan provoca l'errada, no? Perquè la baixa molt bé, Santi, està ratllant a gran nivell. Xoc important ara, Ara sí que és un xoc important. A través de Twitter, Freddy, ens comentava Josep Mas, el que possiblement ja ho havien dit, però quina era la distinció que li havien donat a Jan de Murla. És distinció al mèrit esportiu dins de les distincions que dona la Generalitat Valenciana el dia 9 d'octubre a John Giner Muñoz, Jan de Murla. Distinció al mèrit esportiu per a el pilotari de la població, el pare de Margin. Per cert, que també hem vist en l'escala, Freddy, ho hem comentat abans, aficionats de Miramar, és fills de Llopis, un altre gran jugador de la història del nostre esport. Sí, el gran Llopis, Jugador pilotari com el primer i que, bueno, que en els trinquers de la Safor, bueno, era imprescindible. 15, després d'aixe colp, excel·lent. Sí. 20 guanyadors ja per a Genovés. Com l'ha baixat, Genovés ara. Té que jugar-se la Genovés. Abans se l'ha jugat, no ha tocat. En dues ocasions la corda, se li ha escapat el xoc, i en aquesta ocasió no ha sigut d'aquesta manera. Uf, rapidíssim. Quina pilota! Com s'ha girat Giner per alçar aquesta pilota. Recordem que si tocara la mà en terra quan colpeja, seria punt per al rival. Sí. El rebot d'esquerra, almenys la passada, això obliga una pilotada més. Sí, sí, donaven com a 15 ja. Així la pilota i ràpidament Nacho en l'esquerra ha obligat una pilotada més. Està explicant ahir l'home bo, Pedro López, on té que jugar la pilota. Tira el 6. La caiguda d'escala. Ui, que bé. Dibuixada, Freddy. Que bé. Un altre bate, 15, Giner. La potència que té este jugador, damunt li sumes la tècnica, com en este cas, jugada tècnica, doncs, bueno. Genovés, la demana Giner, es descarrega amb força, la baixa Nacho, xa pilota. Està Pedro tractant de marcar on ha anat. Sembla que serà 15 perquè està donant les explicacions a Santi. Per tant, el 15 per a Rojo, és a dir, va votat després de la línia del 6. Evidentment, és una línia imaginària, està marcada en la paret. Sí, i ahir veu, conforme aquí li ha pegat, sap que 30 i 15 per a Rojo. Més enllà del 6 o no.
baixant-la molt bé, Xenoves ara, eh? Molt bé, Xenoves ara. Val 15. El dau perfecte. Molt fina per la paret, apenas xip a la paret. Això va, en efecte, dalt cap a baix, quan arriba el rebot, baixa molt la pressa. Ara comentarem la comparativa de estadístiques entre jugadors. Uf, com de pujar. Gemma Perella, la raspa. Que barbaritat. Quina raspada. Per aconseguir el 15, Freddy. Sí, donant-li de muñeca l'inici la pilota, que quan s'ha donat contra el Santi la tenia damunt. Quina raspada. Com sempre diem, amb el perill que comporta l'escala, has de pujar i després raspar. I veiem com es peguen el braç contra... Sí, i veiem com l'eix de la mà. El Giner estava demanant-li la... Este és el colp guanyador 22 per a Genovés. Freddy per 6 errades no forçades. Giner porta 19 colps guanyadors, 4 errades no forçades. Pel que fa als mitgers, Nacho, 11 colps guanyadors, també 4 errades no forçades. I Santi, 12 colps guanyadors, 5 errades no forçades. Per tant, és que és una partida, ja ho veiem, sí, no? Sí. Igualtat màxima, encara que hem tingut fins a 3 jocs de diferència, sí. La igualtat d'escols ens diu el que ha passat en la partida, sí, que sí. Sí o allà, era res, està igualadíssima. Igualadíssima, una partida de poder a poder, 4 jugadors bueno, que estan ratllant a una altura brutal. I que, bueno, que sobre estar 50 per 45, la partida, qualsevol dels dos, se pot emportar el gat a l'aigua. 50-45, torna a sumar i trenca aquest parcial de 3 obert. El que fa jocs que tenia l'equip de l'Ajuntament de Murla. Una pilota pintada damunt del 6. Arriba Santi. Oh, que rebot, no fa joc. Que de Santi. Molt prou de la corda, se la juga molt baixeta, pilotada de risc, molt corriuda de mà, i quan arriba el rebot, quan toca de dir, és impossible de tornar. I el Giner, que està esperant, sí. Genera que se seque una part de la pista. Que no és un jugador que suma molt, eh? Quan cau a terra, pues, el pis del cel dona embanyat. No creu a corda, que les poques errades, sí. Per dir-ho d'alguna manera, perquè també hi compta el feridor. A 15. Aquesta pilota ja escopida de l'escala. Sí, és boja la pilota, eh? En efectes, ja no sols tens que saber llegir-la, sinó que després esperar moltes vegades a veure quin comportament té, en aquest cas, en la muralla de l'esquerra. No ha passat la corda, 30-15 per als blaus. Insisteix sobre aquesta part. Ha de jugar a l'aire. I així té bona disposició a Santi perquè ho faci el bo de braç. Es queda sense espai, que no es fa rere. Entra Giner, pràcticament la trau de la calç. Torna a insistir sobre el mateix joc. Nacho ara juga de rebot al Wim. Nacho, pilota que baixa recta. Es queda plantada. La baixa i pràcticament amb un smash. Santi, bo de braç. Giner guanya blaus. Pilota al rebot, baixarà recta. No, així prou, escopida. Giner, oh, l'esquerra de Genovés. Oh, se la juga. Se la jugava. Estava molt arrimada, sí. La paret a 2. Molt arrimada, molt vertical. No són pilotes gens fàcils, i damunt has que girar-la, baixar-la, és molta informació, eh? La volia canviar, sí. Creuar, sí. Moltes coses. Pilota, ha sigut un 15 guanyador. Arriba bé, a dir. La confiança, sí. Freddy, que tenen, sí. Que fa que proves coses com aquestes. Sí, Santi està fent una gran partida i, com el que tu dius, un poquet més vol jugar-la. Estem a 2. A 2 punts de 15. Sí. Estava per dir que d'on cauria el bal importantíssim per al 55 o per al 50-50. De moment és un bal per a igualar el 50. Nacho que mira el cel. Que sap que està errada ara. Pesa molt. Oh, que bé l'ha baixat. Dibuixa el dau. La respon a l'esquerra. Genovés.
que no pot alçar-la. El 15 i el joc 50-50 des del 9. Sí, sí. Ara sumant els últims 3 parcials cada equip, Freddy. I si tu t'atrevixes a dir alguna cosa, endavant. Qui? No. On tirem, a rojos o blaus? Sí, des del principi, quan, inclús quan portàvem 3-6 sols davant, estaven dient és que no havia diferència de joc, que els dos equips estan molt igualats i, a més, a un màxim nivell. Quan se dona tot això, vol dir que no n'hi ha un favorit en la partida. No? Moltes vegades són els xicotets detalls, no? És que fan que la partida se'n vagi a un costat o un altre. Eh? Marc, si et sembla, podríem aprofitar per a repassar també ràpidament com està la competició pel que fa a la modalitat de raspall en la Copa Diputació. Doncs pel que fa a la 7a edició de la Copa de Raspall, s'està disputant la jornada 5, que finalitzarà el proper diumenge 17 d'octubre. De moment, el grup A lideren Salelles segon i Tonet quart amb 7 punts, amb un punt menys en segona posició estan Bercher i Raül, seguits de Badenes i Canari, que compten amb 4 punts. Marraí i Sánchez, que no han pogut encara sumar i s'han despedit ja d'aquesta Copa. I per part del el grup B ja s'ha disputat també la 5a jornada i es coneixen ja els classificats. Ivan Isebe i Vicent i Lorja, amb 10 i 8 punts respectivament, disputaran les semifinals. Ian i Brisca i Molto i Roberto, que es queden en tercera i quarta posició respectivament i sense cap opció matemàtica. Així està la Copa Diputació de Raspall. Estem ja en la recta final en aquesta Copa Diputació de Raspall. Així ha començat la 4a jornada i estem acabant la 3a en aquesta partida. Moltes coses encara per decidir. 50-50, juga Genovés. Santi, recordem que l'equip de Genovés té 0 punts, 2 partides, 2 perdudes. Oh, la pilota que ha alçat ahir, Ginera, en l'esquerra. I una més. Carrega Nacho. Una altra, Una altra. Esta tercera ja era massa. Sí. És la menta, Giner, que se'l veu tot passat. Sí, sí, i Nacho, que estava en una cara com diguent, això com es pot passar? I Santi, què va dir? Va deixant-les, no? Diu, sí, perquè va passant tot. Mira quina pilota passa. Tot el cos, no? Torna a jugar-la igual. L'esquerra, mal col·locat, se torna... I ja la és la força que fas amb el braç, amb el cos, amb tot. Ja, 15 net. Eixa rebondo pot alçar-lo, dibuixar perfectament per Genovés. 30 net. Estàvem comentant que l'equip de Giner té un punt, és a dir, ha perdut les dues partides, però una va arribar a 50 i l'equip de Genovés 0. Ara els dos ja tenen un punt assegurat en aquesta partida. Sí, sí. I 3 jornades per davant. Possibilitats matemàtiques, però el que perd el temps és complicat, tot i que en el cas que fora l'equip blau es quedaria amb els mateixos punts que l'equip roig, amb 2 cadascú. Ara fortíssim Nacho, Valnet, sí. El Dau mana en els últims 3 jocs i en este quart sembla que també. Una pilota fortíssima, i veig com se meneja l'ix de la mà i la té damunt, vol rectificar Santi, però juga molt prop d'ell. Tretze quarts punts de per Nacho. Se l'en va ara per baix, se la juga a Genovés. En va el net. Sí. Bon moment per a tractar de jugar-se-la. Sí. Ell està dibuixant-la, no? Sí. La mà. Sí, que anava amb molta intenció, però se li cau. La volea de Giner. Fortíssima, eh? Molt bé, Giner. Torna el Sar botant-li els peus, en l'esquerra, perdant el Nacho, el bo de braç de Giner, que tracta d'espolsar-se-la per enviar-la el més lluny possible. Eixe rebot ja no pot tornar-lo. Nacho marcant ara també les diferències. 55-50. Quart joc des del Dau. Estan sumant ara cadascú el seu del Dau. Moment ara per saber què farà l'equip blau. Bàrdura. Sembla que tenim problemes per escoltar el nostre company. Ara. Escolteu ara, companys. Sí, et comentàvem que estem amb Pepa Giner, que és la mare de Giner. Molt bon dia. Bon dia. I abans que res, com estàs? Perquè la partida no pot estar més disputada. Pues estic prou nervioseta. Jo és que ho visc molt. Cada volta que et juga la pilota i fas força, és una cosa, no puc evitar-ho. Estava parlant també abans amb Jan, que havia parlat amb el teu fill i li havia comentat que sí que estava una miqueta nerviós perquè d'avui depenien moltes opcions de passar de copa. Tu l'has notat també nerviós? Sí, està una miqueta nerviós, però ell quan juga a pilota es concentra i no deixa mai la partida per perduda. Sempre va a tope i no,
jo confio encara, encara que anem perdent. A més, què significa també per al teu fill jugar al seu poble un trofeu tan important com aquest? És molt important per a ell. Ell ho ha viscut des de que era... Encara no caminava i ja anava amb la piloteta per dins de casa. Ell ho ha viscut tota la vida, molt. A ma casa es viu molt la pilota, entonces és molt important, clar. Moltíssimes gràcies. A veure com finalitza la partida. Vale, gràcies. S'enceta el joc, la trau de la paret. Santi, pilota que va al rebot, ahí està Giner. Bon bota, suspensió sí. Per a tractar de salvar un impossible. 15 net. Sí. Per a Rojos, competixin els pares i les mares. Sí, bueno, més en una partida com esta, no? No dius tu, jo faig força, clar, acabarà una mica cansat, normal. Una partida de les que fa afició, com diu Capità Yankees a Twitter, i tant que fa afició. Veurem si arribem a 55-55, que és el somni de qualsevol aficionat neutral a 500. Molt baixa la pressa ara i no ha rodat. Un rod a la mà Freddy, la pilota sí. Allà quan toca la paret. Baixa. Oh. La volea va al vidre, ahí està cobrint posició perfectament Santi. Altra vegada Nacho, entre mai paret Santi. Pilota que va, espera que jugui de Manroig, no és, buscant la muralla. Es descarrega Giner, als peus de Nacho, altra vegada Giner. Vol llevar-li a Nacho, de moment no pot. Nacho que tracta de carregar, el rebota col, para sí, amb altura. Ha buscat el que siga per llevar-li a Nacho, però la deixa en bona disposició. A punt de pegar la pilota a Giner. Sí. Quina rapidesa per a girar-se. Entre mai paret, ahí està Giner salvant-la. Impressionant l'esquerra per dalt de Nacho. De palma, Santi. Qui pot donar més? Arriba tard. 30 i 15 per a Rojos, Freddy. Sí, sí, és que... Que risc, és que se llança Santi allà a la careta i una pilota ara, però bueno, que barbaritat de jugar a pilota, Joan. Està somrient, Genovés. Mira quina pilota perquè, passa ahí. Perquè estan gaudint, igual sí. Que nosaltres. Això és gaudir d'aquest esport. Les pilotades. Sí. Ahí arribava a l'escala molt forçat. Santi, 30 i 15, arribarà la primera pilota de partida o igualarem a dos, ho sabrem de seguida. La ferida posant sí. Problemes a Giner, la posa als peus de Nacho. Giner ahí forçat. Pilota, Nacho carregant, arriba Giner, a punt està d'anar-se per la galeria lateral, però no ho va fer, Nacho que la vol baixar. Està pressionant molt l'equip roig, Giner rapidíssim, llançant-se al terra. L'alça Genovés, bo de braç. De Santi, tracta de recuperar posició i ho aconsegueix sí. Giner. No la pot alçar, Giner, és que a més se l'ha notat en el dit. Estem a dos. Bueno, és que el ritme és brutal, un ritme de xoc elèctric. Vamos, és superràpid, qualsevol detall fa... Provoca una errada, sempre és que la... estan passant-la molt. N'hi ha molt de pilotes, molt de desgast. Ahí veiem un jugador com Giner, jove, com agafa aire, però és que, vamos... És impressionant, no? És que l'hem vist anant amunt, avall. Dreta, esquerra... Sí, bacs sí, i revolcons, sí. No? Que solen dir. Naturalment. La pilota de baix de rebot, ja canvia per a jugar-la d'esquerra. Una altra més de les que hauríem de guardar d'esta partida, que ja van unes quantes. Bon braç, es descarrega, aquesta pilota va al Pouet, a veure com ix. No ix, no ix. Vali, 30 blau. La pilota de partida no ha arribat, el que arriba és la de 55 a 55. Freddy, estic passant-me molt bé. Sí, sí, la veritat que la partida és, vamos, intensíssima i d'alta qualitat. Quina manera de, sí, vamos, de jugar els quatre. Els quatre com el sis, la pilota, molt poquetes errades. Els 15 són perquè són pilotades de 15, I ferim molt, Adrià, posant en problemes a Giner, que ha de posar el cos on no cap pràcticament per a jugar-la al rebot. Nacho l'aguanta, Nacho l'aguanta des de la línia del 0. I sempre la va fortíssima, i s'ha girat rapidíssim Giner per a jugar-la com podia. La deixa passar, va escames. Santi, pilota damunt de l'escala, veurem Genovés. La pilota està en joc des del 9. Busca altura, busca altura, busca altura.
Ahí espera per al rebot, ha pegat al canto. Se n'entrava dins, Joan. Ha tret ahí. Se n'ha enrere. Ui, ara. Una pilota, un braç elàstic. Una altra barbaritat. Marginet, que la torna a salvar l'esquerra de Nacho. Bota Santi, la volea de Genovés. Pilota que va al rebot. Giner, que busca, anar a fer molts 15. Ara Genovés se la juga perquè no vol que voti la pilota. Pilota recta, l'alça Genovés. El bo de braç de Santi, la torna a alçar Genovés, entre mai paret, el rebot. L'Isa queda lluny. Ah, Giner, Freddy, el tema dos. Que barbaritat de jugar a pilota. No es pot jugar més a pilota, Ai, deixem el públic. Bueno, però quins cops! És que si poguera posar-li un segell de qualitat, és que es ficaria 24 cops de 10, seria la ja estava el 15 fet, en aquesta pilota que li pega el canto de la llotgeta, Giner fa un... La xuga dins del partit, ficant la mà. Elàstic, men, no? Gran ferida, altra vegada, Adrià, que està portant molts problemes a Giner. Ara se la lleva de damunt, estem altra vegada a dos, aquesta pilota de Val que no ha aprofitat l'equip roig. Fins al 3 i mig. Giner busca altura, Genovés li entra a l'aire. Aquesta pilota és poc complicada de jugar a l'aire, Giner. Nacho, el bot de braç de Santi als peus de Nacho, el bot i volea. Ara el rebot a colp, a veure, Genovés, se la jugarà. La salvada, Santi, venia amb molta potència, venia encès l'altra vegada, Santi. I a més la lleva Nacho, l'esquerra per dalt, no creua la corda, val i 30 blaus. Fins que provoca l'errada, Santi, també, quin xoc està desenvolupant, Com ha tret aquesta pilota de l'U, Freddy? Venia encès en flames de Genovés. Sí, Santi, quin nivell de xoc està fent. Ninguna errada, tot potència, manejant les cames. Bueno, no es poden manar més, Val i 30 blaus per a 55 a 55. És d'aquelles partides que igual fins i tot els que travessen voldrien que s'arribara a 55 a 55. La volea de Santi, es tanca, el 15, i ahí està. 55 a 55, Freddy, que guanya el millor. Jo crec que per a aquesta partida mereixíem un 55 a 55. Ara veurem el públic en peu. Ahí està. Que barbaritat de xoc. No es pot demanar més de ninguna manera, De ninguna manera, quin nivell. Els quatre jugadors... Quin derrotxe de facultats, quin nivell. S'han xocat la mà, hem passat la corda, Freddy... És que tot el que diguem és poc. Sí, és de les partides que no tenia que haver un guanyador, no? És que no es mereix perdre ningú aquesta partida dels quatre, És d'aquells moments, Freddy, que dius, mira, si em vaig ficar en este negoci és per aquestes coses, no? Sí. Ha valgut la pena, no? Si estàs en el món de la comunicació i pots trobar-te en una partida com aquestes, ja tot s'ho mereix. 1.46 de joc, 55 a 55. Si s'acaben d'incorporar a punt, no se'n vagin, estem davant d'una partida d'aquelles que fan afició i no com a un tòpic i estereotip, sinó com una gran realitat. Uau, que barbaritat. Giner se la jugava buscant la llotgeta. Genovés ha hagut de votar, ara es desplaça per a jugar a l'aire. Òbviament, ningú vol perdre els dos punts després de l'esforç enorme. Ahí està Giner des del nou. Sí. 15 net. Si hi hagueren barrers, Freddy, com fa molts anys, ja veurem volar fa molta estona. No n'hi ha coixins tampoc. Sí, perquè si no també estarien a la canxa ja. De la pandèmia, perquè si no estarien dalt. Que ara són els que volen. 15 net, el col de Giner des del rest. Els últims 5 jocs s'han fet el dau. És a dir, la inèrcia ara és des d'este costat, però vol canviar-la. I en quin moment l'equip blau, 30 net. Sí, i se li queda darrere ara. Agafa... La porta, la pilota no té el mateix comportament que la paret i ahir se li ha quedat darrere.
Està soltant de tota manera. I ara... El braç, Giner... com si acabaren de començar, Freddy. Sí, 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 bueno. Hem dit que portàvem 1 hora 46 minuts de joc, però quin joc, quina intensitat. Hem tingut dos parcials, un ha durat 14-27, 9 i mig, i l'últim ha durat 7-14. La intensitat de cada 15... Sí, sí, jo, sobretot el que tu comentes, és la intensitat, és la... és el no... Encara no l'has jugat, ja la tens altra vegada damunt. És que no acabes de recuperar, i això, pues, el cos... això està ahí, una partida de més llarguíssima com està. El Dau de Genovés, Barraca també ahí, posant-te en problemes, perquè no tingui molt d'espai. Genovés, esquerra per dalt, Giner... Ara està allargant moltíssim cada col, Giner. Sí, se'n sent abans. Des del 8, Santi. Aquesta pilota ha estat a punt d'entrar en la galeria lateral, però no ho ha fet. També emoció en aquest aspecte. Alça la pilota de Nacho. Nacho que la canvia a l'altre costat. A veure el rebot. El rebot es llança al terra, la trenca contra el vidre. Així té escopida. Pot jugar-la com pot, com pot. Genovés, Genovés, Genovés. Aquesta pilota ha passat. Està parada. 30 net. Ara ha tingut sort, la veritat, en l'equip blau. Pilota que anava, se l'havia anat a Santi per el corredor lateral. Ha caigut. I Nacho, que l'ha jugat perfecta. La careta que ve, Guayetxi Santi, si estava esperant-la, si no, no li haguera donat temps. Dos de quatre, caigudes d'escala. 30 net. Buscant la primera pilota de partida. Sí, se l'està rodant ahí, però també perquè les marginera proteccions se li queden enganxades ahí a la mà. Ja l'ha passat, la defensa, Nacho. Una la més. Pilota ah, no, està falta, parada, falta, no. Ha falta, estat 15. Pilota de partida. Tres pilotes de partida. Valnet per a l'equip blau. Així que tres opcions per a l'Ajuntament de Pedreguer. Mas i Mas de sumar dos punts, que sumat al que tenien serien tres i el mantindria molt viu en la competició. Oh, Nacho! L'aguanta Santi. Queda plantada, Nacho situa baix d'ella. Bo de braç! La pilota a la corda! 15 el joc! Joc en blanc, 60-55 a favor de l'Ajuntament de Pedreguer i Mas. Mas i Mas, després Freddy, d'una partida impressionant. Màxima igualtat, l'equip roig ha començat dominant amb tres jocs per davant, però ja veien que la igualtat era gran perquè estaven disputant cada 15 com si fora l'últim. Al remat s'han emportat la victòria els blaus. Han demostrat els dos equips que aquest esport és molt gran. Sí, sí, no es pot demanar més. Que barbaritat de nivell de xoc. Els quatre jugadors, bueno, el ritme ha sigut brutal. I, bueno, després per detalls, aquest últim xoc, pues, bueno, mira, hi veiem l'última pilota, llepa la corda per la part de dalt, passa per dalt inclús, això demostra la xussada que anava, i, bueno, ha sigut detalls, vol guanyar, és una partida que no n'hi ha un perdedor, els quatre són guanyadors, però, bueno, en aquest cas ha guanyat Giner i Santi, i s'ho mereixen, perquè, bueno, el xoc ha sigut altíssim, els quatre, Quan la partida anaven tres xocs darrere, i, bueno, se veia perfectament que la partida no estava decidida ni molt més. Estaven jugant al màxim nivell. Té jugador de Murla, Giner, bueno, és un jugador que no és facultats. Bueno, grandíssimes. Que derrotxe de facultats en el trinquet, com es meneja, que capacitat de reacció té, quina velocitat de pilota, el domina tot. I Santi, avui, també ha fet una partida extraordinària, no? I els contraris, que tant Genovés com Nacho també. No se pot demanar més, han disfrutat moltíssim, Joan. En el món professional tots els jugadors estan lluitant fins al final, però després hi ha jugadors que tenen un caràcter propi, i Giner és un d'ells. Eixa manera, sa mare ho deia, no abandona mai, és veritat, no perquè fora sa mare, perquè ho veiem en el joc, llançant-se de qualsevol manera per tornar qualsevol pilota, i ara li podrem preguntar de primera mà perquè Marc Durà ja està amb ell. Així és, estem amb Giner, un dels grans protagonistes en el dia d'avui. Molt bon dia i enhorabona. Molt bon dia, gràcies. Què significa haver jugat en el teu poble i més haver guanyat una partida tan renyida com aquesta? Bueno, pues poquet a poquet van passant els anys i et dones compte de lo que significa, no? Al principi jugues alguna partida de Copa, de Lliga, i és molt de gust, però bueno, ara, conforme passa el temps, et dones més compte de que jo fa molt poquet era dels xiquets que estaven avui per ahir jugant,
i és un orgull molt gran poder jugar a pilota amb professionals i més a casa. Acabes de parlar de xiquets, eres el més jove d'aquesta partida, tenies davant de tu tot un genovès, una barreja d'experiència, de joventut, es nota que la pilota cada vegada és més professional? Sí, la veritat que es nota molt. La demostració està en que José és ja una persona que té edat i està físicament igual que els altres, no? Pense que és més normal que jo o altres joves estiguem bé físicament, però la demostració de los professionals que som en la pilota són la gent de més de 30 anys que s'aguanta, vamos, jo pense que millor que nosaltres. Giner, sumeu 3 punts, matemàticament no està perdut, però sí que està un poc difícil. Aneu a seguir peleant per la Copa? Nosaltres al final, passar o no passar, això al final serà molt poquet. Nosaltres hem que seguir partida a partida. Si hem que jugar, si estem fora, ens té igual. Seguirem vinguent a la partida que ens queda guanyar, perquè al Trinquet no eixim a passar la desplaga. Volem guanyar i si tenim la sort després de poder passar, pues això que ens emportem i ja per tot és. Com has vist el públic? Com has vist avui el Trinquet del Nel, que ha aplaudit molt jo i ha suportat els dos equips? Molt bé, la veritat que molt content per voler tanta gent, perquè la veritat que n'hi havia molta gent avui ací al Trinquet, i orgullós, no?, de que fem una partida com la d'avui, igual de 55, que verem guanyant molt altres bé, guanyen ells també. Tenim que estar molt contents i orgullosos de veure el Trinquet de Murla Xina, la gent enxufar i fer-los disfrutar perquè el pròxim dia vull tornar. Inés, m'agradaria preguntar-te també, perquè més o menys a meitat partida has donat tu una pilota mala que ha colpejat dos vegades, ninguna persona s'havia donat això. Creus que també és important fomentar aquest tipus de valors en un esport com és la pilota valenciana, o l'esport en general? Sí, clar, jo penso que jo mateix soc entrenador de xiquets i jo als xiquets intento ensenyar-los i inculcar-los que no és una opció. Nosaltres així a la pilota, al final, jo tinc molt bona relació amb Nacho, en Santi, en Genovés. Nosaltres al final el que hem que fer és ser igual d'amics fora que dins. Després jo vull matar-los si puc en una pilota i guanyar-los, però al final això n'hi ha que inculcar-ho i l'opció de no donar aquestes pilotades crec que en aquest esport no està. És un esport diferent en aquest sentit i molt, molt content de tindre això també. Ginera, l'última, que vols dedicar-li a aquesta partida? Bueno, pues sobretot a m'abuelo, que és la primera que no ha pogut estar perquè ha faltat, i a Paco, que també és la primera que no ha pogut estar. Moltíssimes gràcies i enhorabona. A vosaltres. Parla igual de clar que juga, Freddy, no? No venim a passar-la. Sí, sí. No venim a passar-la esperant encara que no guanyi. Sí. 4-40 cors Murla, 4-35 Pedeguer Mas i Mas, cors guanyadors 40-39, errades no forçades 16-12, el que diem, els números repliquen el que hem vist en el joc i en el marcador, els cols totals, 267 Genovés per 173 Nacho, 26 cols guanyadors i 14 per a Nacho, és a dir, unes estadístiques brutals, no?, si se'm permet l'expressió, perquè segueixen també d'allò comú pel que fa a resto, perquè ara veurem també en el cas de Giner, que també són molts cols guanyadors. 269, dos cols més que Genovés, i 166, en este cas, Santi, que són només 8 menys que el seu rival, 24 cols guanyadors, en tenia 26 Genovés, 15 per a Santi, en tenia 14 Nacho. Sí, bueno, al ser un Trinquet algo més curt, el rest té més possibilitats també d'arribar al palquet i fer 15, no? Bueno, ja hem vist per la part dels dos restos, no?, que d'alguna manera s'han apuntat més 15 guanyadors, no? Però bueno, els quatre jugadors avui sensacionals. Per tant, queda Giner i Santi, com dèiem, amb 3 punts, Genovés segon i Nacho amb 1, perquè han arribat a 50, i primer classificat està Puigol segon i Carlos, 6 punts, 3 victòries, 3 partides, Pere Roc segon i Fèlix, 5 punts, 3 partides, 2 victòries, 1 derrota. Tot encara obert perquè queden 3 jornades per davant, per tant, són 6 punts en joc, així que encara possibilitats matemàtiques per a tots. Òbviament, Genovés segon i Nacho ho tenen més complicat amb només un punt, però el que hem vist és que hi ha màxim equilibri i, per tant, encara aquesta esperança de poder passar a semifinals. El nostre company Marc, gràcies. Abans d'acomiadar-te, la setmana que ve estarem
Nosaltres estarem el proper dissabte 16 d'octubre a la Catedral de Pelayo per a seguir contant als nostres espectadors la quarta jornada d'aquesta Copa d'Escala i Corda, en la partida que enfrontarà a Puigol segon i Carlos front al Genovés i a Nacho. Ho farem al voltant de les 6 més quart, així en Apunt Mèdia. Ja ho saben, gràcies, Marc, ja ho saben, serà dissabte que ve. Freddy, un plaer, com sempre, partides com aquestes són les que fan gran el nostre esport. Ai, la veritat que sí, hem tingut la gran sort d'estar així. Un plaer, com sempre, Freddy, comentar les partides amb tu i també parlar en nom de tot l'equip de Badevols, a parlar Joan Tur en nom d'ells. Tornem la setmana que ve, dissabte, a partir de les 6 menys quart, amb Escala i Corda Professional. No s'ho perden perquè l'espectacle està assegurat. Que passen una bona jornada, que gaudisquen de la pilota com ho hem fet nosaltres. Adeu, bon dia.